Venim de lluny, veus de la cultura popular, Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Entrevista a Josep Albai Artigas, Vilanova i la Geltrú, 4 de març de 2022. No l'he trobat, no sé si l'he tenir o no, igual ni n'hi havia del primer. Que el primer es va fer per... En Josep rep la Rosa Canela i el Toni Serés a casa seva a Vilanova. És en una sala lluminosa. La paret està tota ocupada per una llibreria plena de publicacions diverses. Hi ha una taula on hi ha tot de fotografies, llibres, catàlegs i documents que el Josep mostra a la Rosa i al Toni. Els programes que hi havia també de la dansa... Sí, allà sí que ho tenia tot. Jo aquí, quan vam parlar a Washington, sí que ho vas ensenyar, ens vas comentar, perquè es volia fer amb un semblant. No, no l'havia vist mai. Però això va ser bona tria, posar aquest... Sí. Això és la colla de mar, els castellers de Vilanova, colla de mar, la festa major del 75, a Vilanova, aquest soc jo. Finalment, en Josep s'asseu a tocar de la taula per a fer l'entrevista. Bueno, doncs bé. Doncs Josep Albà Artigas. Vaig néixer el 3 de juny del 52, aquí a Vilanova, al carrer de Cuba. O sigui que faré 70 anys d'aquí 3 mesos. I vaig néixer amb una família molt pobra, molt pobra. Pare i mare treballaven. La meva mare treballava a Cal Marquès, una de les indústries tèxtils. Vilanova en aquella època era superindustrial, molt industrial. I el meu pare era manyà, treballava a Grifi, una altra empresa que tampoc ja no existeix ara. De la meva infància recordo... O sigui, és curiós perquè en tot aquest procés d'entrevistes que hem fet poca gent n'ha parlat i en canvi jo tinc molt present la cultura popular des que era molt petit i no sé per què exactament, però sí que la tinc molt present perquè a casa, en aquella vila i aquella època tan gris i tan trista que a més s'havia de treballar tant i jo anava amb una escola, la primera escola que vaig anar era l'escola Santa Teresa de Jesús, les Treses que diem aquí, que era una escola on anaven els fills de la gent que treballaven a les empreses de la família Bultó. Don José María Bultó era l'amo en aquell moment, bueno, i altres, que eren dues a Vilanova, una d'elles la que treballava ma mare, i allà anaven els nens que no es podien pagar a l'escola, diguéssim, perquè l'escola pública era el que em deien el grup escolar, José Antonio, era com a molt impresentable. Llavors jo vaig anar a aquesta escola. Després d'allà vaig passar als Escolapis, que aquest, això que sí que ja era de pagament, però que ells, el pare i la mare, feien un gran esforç per poder pagar aquella escola. I de fet, després la vaig haver de deixar a l'acabar el batxillerat elemental perquè un pare em va dir no podem seguir pagant, ma mare estava malalta, va haver de deixar de treballar i jo vaig haver de deixar l'escola. Als 14 anys. Llavors, la cultura popular, les festes, Nadal, Carnaval, Sant Joan, la Festa Major, era el raig de llum, és que jo ho explico així perquè ho vaig viure així, no? Era l'alegria, la i a més a més la manera de dir encara estem aquí vius, diguéssim. I per això recordo estar al llit i sentir les matinades i quedar meravellat de sentir aquell so harmònic al mig de la calma. Ara són diferents les matinades. Les matinades és tota una cercavila de gent bevent i passant-s'ho bé, diguéssim, no? Abans era una cosa molt més delicada. Però les recordo com si fos ara, i sortir a treure el cap. Jo dormia en un recambró de l'alcova de mons pares, perquè no tenia habitació pròpia, la casa era una casa molt vella, i treure el cap a la finestra i sentir, no veure'ls passar pel carrer de casa, perquè era un carrer poc important, però passaven per la Rambla o per l'altra Rambla, dues Rambles, i els veia passar i era una cosa que a mi em feia posar la pell de gallina i tenia 7 anys o 6 o 8. I igual jugàvem al carrer tot el dia, els crios, sobretot a l'estiu. Sant Joan era una meravella, fèiem el castell de foc, que en deien, no en deien foguera, en deien castell de foc, i un mes abans anàvem per les cases recollint fusta, tots els crios del carrer. Clar, es jugava al carrer, diguéssim,
una mansana més cap allà de casa meva ja era els de fores, pràcticament. Tot i que ara és centre absolut, diguéssim. Però, com que era als afores, ja hi havia un lloc i allà fèiem, muntàvem el castell de foc i la nit de Sant Joan era una festa amb tots els veïns al carrer, tiràvem, bueno, ja dies abans de Sant Joan ja anàvem per Vilanova carregats de trons de bac, una cosa que ara està prohibidíssima, amb les butxaques plenes de trons de bac, empaitant les nenes i empaitant a tothom i tirant coets per tot arreu, tiràvem martiniques, pedres, fogueres, coses que ara ja estan prohibides, eh? Però bé, els coets al carrer se segueixen tirant. Doncs això jo ho vaig viure i no puc comprendre un Sant Joan sense coets i sense castells de foc. Ens ho passàvem molt bé, era una cosa, una festa compartida, comunitària, i era la manera de trencar aquella monotonia tan tràgica, no? Els meus avis, dels quatre avis només n'hi havia un que sabia llegir i escriure, els altres tres, un no el vaig conèixer perquè va morir l'any 40, però era analfabet i les dues àvies eren completament analfabetes, no sabien parlar castellà, evidentment, no només no parlaven mai en espanyol, sinó que amb prou feines l'entenien. La que vivia a casa, que era l'àvia materna, l'entenia una mica perquè li agradava la sarsuela i de vegades l'entenia una mica i de vegades mig cantava alguna cosa en espanyol, però no parlaven una paraula d'espanyol. I això no fa, bueno, sí, clar, ja fa uns quants anys, però tampoc tants. Doncs els avis paterns, jo encara vivien, tot, feien una economia de subsistència. A la casa dels avis hi havia als baixos, hi havia un porc d'engreix, tres o quatre cabres i unes gàbies amb conills. Llavors, el primer pis, que bueno, el pis hi havia una escala que pujava amb un pis petitíssim, era on vivien, hi havia el menjador i la cuina, a baix hi havia la comuna, també, al costat de les cabres i els conills, i llavors hi havia un segon pis amb dues habitacions i unes golfes on hi havia el galliner. Allà hi havia oques i gallines i galls. I tota la carn que es menjava era d'allà. Jo vaig ser criat amb llet d'aquelles cabres. Jo sortia a passejar, a pasturar les cabres amb mon avi. I era tot el que... O sigui, viure d'allò i de dos trossets petits de terra que tenien i pràcticament de res més, diguéssim. I això em va marcar durant tota la vida. I a mi, quan veig algú que llença menjar, encara em poso nerviós ara. Una cosa que em supera. Bé, doncs res, la festa major, mon avi em portava a la plaça de la Vila i allà veiem els castells. De vegades algun casteller dels nens del Vendrell, diria que era ja l'època que ja venien els nens, perquè primer venien els xiquets de la Colla Vella, no puc assegurar, però algun d'aquests castellers venia a dinar, molts d'ells, gent de Vila els convidava a dinar a casa, i es quedaven a dinar, perquè després a la tarda hi havia la processó i anaven a dinar a casa de gent, almenys molts d'ells dinaven a casa de mon avi i veiem els gegants i el drac i tot plegat. Era una època en què a Vilanova es va recuperar la festa major, els elements de la festa major, a partir dels anys de finals dels anys 40, o sigui que quan jo era petit, quan és el 52, ja s'havien recuperat els diables, la diables, la molassa, els gegants, el drac, tot això ja existia. També existia, i vam... s'hi van afegir el ball de bastons i altres coses. O sigui que era una festa major que era bastant viva fins a mitjans dels, o fins a començaments, mitjans dels 60, després ja va decaure molt i va quedar reduïda a un mínim, no? Però al principi hi va haver una florida, o sigui, una recuperació. I jo això ho vaig viure de petit i per mi, doncs, no sé, el toc de castell, doncs, el tinc gravat a l'ànima, diguéssim, no? I vull dir, com ho he viscut sempre, doncs per mi és gairebé una cosa quotidiana a la cultura popular. I Nadal, fer cagar el tió, fer... jo, a més a més, quan anava als escolars, ja havia fet d'escolar a les treses, eh? I després dels escolapis vaig cantar, em van posar a cantar el cor, jo em cantava la missa del gall, després fèiem el pessebre, fèiem l'arbre, fèiem el tió, tot, o sigui... fèiem uns dinars familiars fantàstics, era l'únic dia que hi havia allà el pollastre, hi havia, en fi. O sigui, era realment excepcional i com que ho vaig viure d'aquesta manera, després sempre he tingut aquesta debilitat per la cultura popular en general.
Jo vaig aprendre a ballar sardanes, jo ja era una mica més gran, lògicament, vaig aprendre a ballar sardanes per lligar. Això també ho explico de vegades, perquè és que és així. O sigui, la sardana, en aquella època, i això que Vilanova no és territori sardanístic, per dir-ho així, però això ja és, ja són els anys 60, i jo vaig aprendre a ballar sardana amb una colla de nois, i hi havia una colla de noies que la teníem clitxada, i cony, vam veure que ballaven sardanes un dia. I nosaltres no teníem ni idea. I doncs, hem d'aprendre a ballar sardanes. I vam anar al... Com, ara em sembla que ja no existeixen. Existeix l'entitat mare, però la, hi havia una cosa que es deien Amics de la Sardana, de l'entitat excursionista Talaia, que era una de les entitats també que, havien, que ja s'havien ficat amb el carnaval i això. I ensenyaven a ballar sardanes. El Manel Prats, un històric. I allà vam aprendre a ballar sardanes i a la següent audició hi havia audicions amb una certa freqüència, com a mínim un parell al mes, almenys això ho recordo més o menys, eh? Tampoc és que n'hi haguessin moltes. Doncs, bueno, llavors ens vam ficar i sí, sí, vam aconseguir no lligar, almenys jo no vaig lligar. Un dels de la colla va pillar nòvia, això és veritat, va pillar a xicota, que en dèiem, ara es diu nòvia, abans era la de xicota, eh? Almenys aquí, en aquest territori. I els altres vam aprendre a ballar sardanes, mira. I com a mínim vam relacionar, o sigui, la sardana tenia aquesta funció de relació social que ara, jo diria que aquí, almenys aquí, no la té. Potser en altres territoris sí, però aquí no. A casa, cançons, cantar, música, era... A casa jo cantava el cor dels Escolapis i ma mare i mon pare no cantaven. No, ells no... No sé, ells no participaven de per exemple, a la Festa Major l'anaven a veure, però no, mai havien intentat ficar-s'hi, de la manera que tampoc no, quan era molt petit, tampoc no podia, no anava a la comparsa per el carnaval, que era on participava més gent, de sempre ha sigut la comparsa, les comparses, nosaltres en diem la comparsa, és la cosa, l'activitat amb més participació popular que ha tingut Vilanova mai. Abans de la guerra no ho sé, jo diria que és, bueno, és diferent. Però després de la guerra, més que la Festa Major, més que Sant Joan, més que la resta del Carnaval, més que tot. Però ells no hi havien participat mai. Algunes, les germanes del meu pare, sí. Però el meu pare i la meva mare, no. La meva mare, de fet, la família de la meva mare era molt, molt pobra, eren jornalers, no tenien un duro. I la família del meu pare, com que tenien una mica de terra, no ho van passar tan malament. Però jo crec que és per això, no? Per no gastar, diguéssim, per no gastar més, no estirar més el braç que la màniga. Jo de petit no hi vaig poder anar a la comparsa, no hi vaig anar fins a adolescent. I de fet, quan es van veure obligats a fer-me deixar d'estudiar, doncs encara menys, no? Ells no participaven, diguéssim, però com que ho vivien igualment, perquè la festa sí que es vivia, doncs jo vaig anar... Vaig anar incorporant a coses, no? Sense estudiar tampoc res, no vaig estudiar pas música, ja m'hauria agradat, eh? M'hauria agradat estudiar música, però no em vaig ficar en el món de la gralla fins després de la mili. I mal ficat, eh? Perquè sóc un graller horrorós, però sí. Bé, deixem-ho fins aquí de la part aquesta. Amb els Escolapis hi havia teatres, hi havia més... Bueno, teatre ja, a les Treses havia fet teatre jo. A les Treses, amb 5, 6, 7 anys, havia, a les Monges havia, ja havia fet teatre. Sí, sí. Era una activitat normal. Allà sí. Als Escolapis jo no recordo teatre. Als Escolapis hi havia molt esport i jo, o sigui, hockey sobretot, no era molt fort el hockey en aquella època, i jo no em vaig... A mi no em podien pagar un equip de... ni patins, ni estics, ni aquestes coses, i no he sigut mai esportista, no, m'interessa molt poc l'esport. Faig esport per qüestió de salut, i m'agrada anar en bicicleta, però m'agrada nedar, i vaig anar de cada setmana, però no, esport de grup no n'he fet mai, perquè com que de petit no em vaig fer, doncs no m'hi vaig aficionar. Em vaig aficionar a la cultura popular, per dir-ho així. I dels Escolapis vaig haver de deixar els Escolapis i em vaig haver de posar a treballar. Em van buscar una feina, vaig entrar a treballar en una empresa que encara existeix ara sense aquest nom d'administratiu, que es deia Indústries Mediterrània, la IMSA. Era una de les empreses grans metal·lúrgiques, era una empresa metal·lúrgica,
que hi havia a Vilanova, que n'hi havia moltes, i vaig entrar allà al desembre, tenia 16 anys jo, al desembre del 68, sí. I allà em vaig estar, allà vaig anar a fer la mili, i va ser el tornar de la mili. Que la mili és com un tant. Sí, la mili va, sí, allà vas conèixer gent, la mili és un segrest, era un segrest, i era un lloc on jo vaig aprendre a escaquejar-me, vaig aprendre a fumar porros, en fi. On la vas en fi, fer? Això és una mica... Vaig fer el campament a Sant Climent, que per cert aquest dia me'n recordava, ahir o abans d'ahir va ser l'aniversari de l'assassinat del Puig Antic. Uh-huh. Jo estava al campament i ens van fer dormir vestits amb l'escopeta preparada i la baioneta posada. Sí. I l'escopeta sense bales, o sigui, el FEDME, el fusil de assalto, sense bales perquè encara no havíem jurat bandera, això era el mes de març, juràvem bandera, vaig començar el gener del 74, això, la mili, i juràvem bandera a finals de març, en 3 mesos de campament. Doncs el fusell preparat, amb la baioneta posada, per si, i vestits, amb les botes i tot, per si, no sé, jo, per si havíem d'anar a reprimir algú, jo què sé. O sigui, imagina't la por que tenien els fatxes de que sabien que estaven assassinant amb una persona així, legalment assassinada, de que els pobres reclutes del campament ens havíem de sortir a defensar, jo què sé, la gallina de la bandera. Bueno. Doncs per això. Quan es va acabar la mili, després vaig acabar la mili i acabar. Més a prop ja impossible. Tenia un cert endoll, eh? Hi havia un parent de... una cosina, la dona d'un cosí germà de ma mare et coneixia un tinent coronel, una cosa d'aquestes, saps? Sí, sí. El primer sorteig et tocava a Sant Climent, això era pura sort. Però llavors, com que aquest tinent coronel estava destinat a Barcelona, després sí que podia, més o menys, i em va col·locar a acabar amb un regiment d'artilleria antiaèria de protecció del Prat. Sí, unes bombes així de grosses tiràvem. O sigui que va ser una mili... Bueno, va ser una mili, com totes les milis no en sabia absolutament per res, més que per aprendre alguns vicis, com per exemple escaquejar-me, o sigui, a passar desapercebut i que no em veiessin. I després vaig conèixer gent que han sigut amics meus després tota la vida. Gent interessant. El campament, per cert, el vaig fer amb el Jaume Mateu Bullic, que és el Tortell Poltrona. I jo estava bastant deprimit i ell m'animava. Ja era una mica com va ser després, sí, sí. Bé, al tornar de la mili vaig renir amb una nòvia que tenia, bueno, ho vam deixar córrer, diguéssim, i un altre amic meu, molt amic meu de tota la vida, els Escolapis, Josep Dalmau, que també havia fet, era la mateixa edat, havia acabat la mili igual que jo, i havia començat a fer castells amb la colla castellera, els castellers de Vilanova, Colla de Mar, la colla d'aquest barri. Hi havia dues colles de Vilanova, els Bordegassos, que van ser una colla molt revolucionària que es va crear l'any 72, aquest any fan 50 anys, 50? Sí. 72, 50, no? Sí. Exacte, sí. Aquest any fan 50, estan celebrarem el 50è aniversari. Però a mi, com que aquest amic meu, el seu pare treballava a les drassanes i al moll, aquí al port, i es va ficar a la Colla de Mar, doncs jo també em vaig ficar a la Colla de Mar i molta altra gent, i vaig fer castells amb la Colla de Mar, o sigui, vaig entrar en Montcasteller l'any 74. Aquí hi ha una foto, mira. La podem veure, ja que parlem d'això i així ja estarà feta. En Josep agafa una fotografia de la taula i la mostra. S'hi veu un castell en el moment en què cau. En un costat de la pinya hi ha en Josep. La plaça està plena de gent i al balcó de l'Ajuntament hi ha les autoritats i altres curiosos que miren l'actuació castellera. Però llenya. Llenya, una bona llenya és, eh? I estàs per aquí? Sí. Jo, hi ha alguna altra foto petita on surto, però feien castells, estic a la pinya, lògicament. Aquí jo feia poc que feia castells, perquè això... Jo vaig començar a fer castells l'abril-maig del 75 i això és la festa major del 75.
si veieu aquí dalt, encara es veu un tros de la gallina, diguéssim. Sí, la gallina i l'alcalde, l'últim alcalde franquista que hi va haver, el Piqué, el pare del Josep Piqué, que després va ser ministre, i altres fatxes notables, el cap de la policia municipal, que després va resultar que era un traficant de drogues, en fi, les coses d'aquella època, no? Sí, jo estic aquí, veus? Sí, sí. Això era la festa major del 75, o sigui, encara en vida del susodicho. Doncs, com que, pel que sigui, vaig acabar de president d'aquesta colla, sí. I vaig anar, com a president, vaig anar a alguna reunió del que llavors encara no existia, la coordinadora de colles castelleres, però sí que de tant en tant les colles es trobaven, quan hi havia el concurs de Tarragona, quan hi havia alguna cosa. Vaig anar, vaig conèixer una mica a fons el món casteller, a fons, no es pot dir a fons, però una mica el món casteller. Vaig veure que dues colles de Vilanova era una tonteria com una catedral, perquè cap de les dues acabaven de fer res de bo, els bordegassos una mica més que la colla de mar, a part els bordegassos, o sigui, llavors vaig poder saber que els bordegassos doncs, havien sigut una colla, la primera colla, i que a més eren una colla molt, per dir-ho així, molt jove i amb una empenta diferent, una, amb ganes d'innovar i de fer aquells vicis antics de pagar els enxanetes i els pares, i aquestes coses que es feien abans en bon casteller, els bordegassos van trencar amb això, i vaig intentar fer unificar les colles. No hi havia pique? Hi havia algun pique personal, que són el que passa normalment amb aquestes coses. El que havia provocat el pique en aquell moment ja no hi era, el pique, la scissió, diguéssim, en aquell moment ja no hi era, i jo vaig intentar, jo i altres gent de la colla vam intentar fer una fusió, ens en vam sortir a mitges, perquè un cop fet la fusió va tornar a reviscular la colla aquí, va durar uns quants anys més, però tota una colla, tot un grup important de gent, vam passar els bordegassos, i jo vaig seguir els bordegassos fins en actiu, fins als mitjans dels anys 80, i després ho vaig deixar bàsicament perquè el FinPT, el festival que ja sortirà, m'absorbia molt i ho vaig haver de deixar. A part que vaig tenir un accident i em vaig fer mal aquí a les cervicals, i el metge em va dir més valdria que no t'arrisquessis gaire més aquí. Una caiguda d'una torre de set a l'aplec de Lourdes. Va. Però no va ser per això tampoc, eh? Per això hagués pogut seguir. I va ser bàsicament perquè tenia molta feina, estava molt centrat en el FinPT, perquè allò sí que era una feinada increïble, i vaig deixar els bordegassos després de ser agulla del primer 4 de 8 de la història dels bordegassos. Era una època molt maca, perquè era quan la colla va començar a créixer, després va arribar a fer el 3 de 9, diguéssim, i la torre de 8. Però en aquella època doncs, bueno, hi havia molt bon ambient i era molt... I fer castells era... El meu company, el meu amic, el que em va portar a fer castells, sempre deia jo, a la meva targeta de presentació, i posé Josep Dalmau, casteller. Com allò, saps? O sigui, era una cosa que tenia prestigi. Té prestigi, encara. La targeta de presentació posava casteller. I posava casteller, sí, sí. I que donava. Sí, sí, sí. I bueno, jo crec que això s'ha mantingut. En altres èpoques els castellers eren considerats una mica com els grallers, eren considerats una mica porria, no? Una mica gent de baixa estofa i, hòstia, no fotem estells. Això ens ho explicava, sembla que era el Pinyes que ens ho explicava, no? I algú altre. Aquí els bordegassos van trencar molt amb aquesta imatge antiga o vella, o sigui, una mica marginal dels castellers, perquè eren una colla de gent jove, hi havia el Bienve, hi havia, en fi, Xavier Riols, hi havia molta gent que després han sigut, alcaldes, diguéssim, no? El Sixt Temporal, hi havia, en fi, molta gent. La gent activa de Vilanova estaven els bordegassos, o sigui, bordegassos era, o sigui, no només en el món casteller, sinó en el món social i cultural de la ciutat, eren una punta de llança. Bé. I amb els castells, el tema dels grallers és quan... Llavors, sí,
a partir de que ja entro als Bordegassos, lògicament conec el Xavier Riol, conec tota aquella gent, i això coincideix, clar, tot això hi ha una sèrie de coincidències. Arriba l'any 79, jo diria que ja havia començat a intentar tocar la gralla abans i tot, amb el, aquí encara hi havia els grallers antics de Vilanova, els vells que quedaven, el Moster, que ja ens ha parlat, el Xavier Riol ens ha parlat, i el López, no recordo el nom, el Salvador Moster i el López. I aquests ensenyaven, si volies t'ensenyaven a tocar la gralla. I jo havia anat amb ell, que m'ensenyés, vaig comprar-li una gralla amb el Xavier Riols, i o sigui, ja tenia ganes de ficar-me en el món graller. Però, clar, el Moster era un tio molt bohemi, un graller autèntic, diguéssim, i no hi havia manera tampoc de tirar gaire endavant, a part que jo era dolent, no és pas culpa del Moster, jo era dolent ja d'entrada. I fos com fos, com que jo en aquell moment la meva primera dona, diguéssim, la seva mare era de Sitges, vivíem molt a fons també a la Festa Major de Sitges, molt a fons. A més era d'una família que molt ficada en la Festa Major. La Festa Major de Sitges és una de les festes majors, no vull que els vilafranquins s'emprenyin, però és de les festes majors que jo he vist i que he viscut a fons, és la que està més arrelada, la que està més arrelada en la gent, en l'ànima de la gent. A Vilanova també ho està, però a Vilanova és el carnaval el que té aquest arrelament profund. A Sitges és la Festa Major, i altres festes també, però la Festa Major sobretot. Es viu molt intensament i és gairebé impossible, si estaves allà amb la família de Sitges, no encomanar-te'n. Jo de seguida em vaig encomanar i llavors vaig començar. Jo diria que va ser l'any a començament del 78, o 79, no sé perquè se me'n van les dades, potser va ser començaments del 79, vaig començar a anar a l'Escola de Grallers de Sitges, que era també una mica una entitat revolucionària, perquè els grallers en aquella època, com ara, i a més és una cosa bastant lògica, bueno, hi havia pocs grallers, molt pocs grallers, tot just llavors es començava a recuperar, havien aparegut els primers grallers nous, la gralla havia arribat a tenir res, a quedar 4 o 5, 6 grups de grallers i amb prou feines en tot el país. S'havia començat a recuperar, a Sitges havien quedat uns grallers antics, però va sortir l'escola que el que feia és ensenyar a tocar la gralla a tothom qui volgués, crios, jo ja tenia, havia acabat la mili, no? Tenia 23 o 22, 23 anys, 24, però hi havia nens de 8 i 10 i 11 anys, molts, tocant la gralla, tocant el timbal, sortíem a tocar i no cobràvem. Aquesta era la diferència. Els diners de les actuacions, o sigui, no cobràvem personalment. Els diners que es cobraven de les actuacions es anaven a un pot, a un fondo, i això després es gastava el dia de la colla o senzillament es feien publicacions, es feia activitat social, diguéssim, cultural, però no cobràvem honoraris per tocar la gralla, cosa que sí que feien molts dels altres grallers, la majoria, els antics evidentment, i dels nous, quan començaven potser no, però després acabaven, clar, tocar la gralla és no des de ser una feina, t'has de preparar, has de saber una mica de música, has d'assajar, en fi, té una dedicació que no és el mateix que fer castells. Fer castells, mira, anaves un dia a assajar la colla i ja està, no? Fer la gralla és una cosa més complicada, sobretot si vols tocar bé i si vols fer-ho en condicions. Llavors aquesta escola era com a molt més oberta, no pagava, no cobrava i tocava molt bé. No et deixaven sortir a tocar si no tenies un mínim nivell. Però com que jo el nivell aquest no sé si ho vaig arribar a assolir mai, però com que tocàvem en colla, doncs mira, durant uns quants anys vaig tocar la gralla i vaig conèixer aquest xic, vaig conèixer bastant a fons el món de la gralla, perquè vam tombar per tot Catalunya. D'aquesta escola de Sitges en van néixer dues més, una a Castelldefels amb el Paco López, que també ja l'hem entrevistat, i un altre a Valls, vinculat a la colla Joves, el Miquel Rus. Jo em recordo que havíem anat a tocar, encara nosaltres fèiem de colla grallera de la colla Joves. Me'n recordo un 5 de 8 que es va carregar, però després els de la Vella van dir que no, i un merder d'aquells clàssics de Valls, no? I després el Miquel Rus va formar la seva colla, que es diu, són les tres colles que es van donar, ara no ho sé si encara es diu així, la veritat és que ara no ho sé,
però durant molt de temps es va dir escola de gallers de la colla jove i escola de gallers de Castelldefels, igual que escola de gallers de Sitges, que aquest any fa 50 anys també. No, l'any passat. Allà ja. Sí, els van donar la creu de Sant Jordi. Doncs, fent de graller, vaig córrer per tot Catalunya. Això i dintre dels grallers, dintre d'aquest bon graller, amb el Blai Fontanals, pare, ara el que porta a l'escola és el Blai Fontanals, fill, el Blai Fontanals, pare, que és una patum autèntica del món de la gralla, les persones que ha fet molt per aquest món, va muntar, jo crec que primer va muntar dues coses. Una, la cobla Mira el Peix, una cobla, que ens vam estrenar on m'hi va ficar amb mi, de segon fiscorn, jo que no sabia música, em va fer estudiar música, vaig estudiar una mica de música, però ja directament a la clau de fa, perquè tot era ràpid, hi havia molta activitat, havíem d'anar molt de pressa amb tot. Vaig estudiar música, però només llegia una mica clau de fa. Imagina't, jo qualsevol lius un músic i dius, home, pues sí, jo vaig fer això. I anava a classes particulars amb un músic de Sitges i, bueno, vaig aprendre a tocar malament, però mitjanament, el fiscorn. I amb aquesta cobla, a part de mi, que era un petardo, hi havia altra gent que tocava molt bé, hi havia el Pau Riols, hi havia el Javier Riols, em sembla que la Paquita Roig també hi va ser, hi ha altra gent que ara estan, que ara són músics, que ara s'han convertit en músics, l'Armand Franco, que ara toca la banda municipal de Barcelona, i hi ha altra gent, i el Blai Fontanals, en fi. I llavors vaig conèixer una mica, també, o sigui, com podeu veure, ho he tastat una mica tot, el món de la sardana, que és un món molt particular, molt, molt, molt particular. És una mica despectiu, però no teníem, hi havia audició, o sigui, anàvem a tocar por ahí, per aquí, pel munt i avall, i havia, ja sabíem quan ens ho passaríem bé i quan no. Quan, sí, perquè ja sabíem si et seria una audició de sardanista tonto o una audició de gent que els agrada la música i ballar. El sardanista tonto és el que li agrada saltar, i les sardanes de saltar no són Toldràs ni Puigcederra, ni garretes, evidentment. Ens havíem atrevit a tocar un garreta. Imagina't tu quin atreviment. Ara no passaria això. Ara els músics són més conscients de que s'ha de tocar bé, de que s'ha d'estar ben preparat i que el so de la festa ha de ser del màxim nivell possible, perquè si no la festa es degrada. Nosaltres no teníem en absolut la sensació de que érem molt dolents, però en realitat érem bastant dolents. No érem bons, no érem una cobla bona. Però ens havíem atrevit a tocar un garreta. Imagina't, jo tocant un garreta. Encara ara, doncs, bé, vaig conèixer això, no? Els sardanistes que només els interessava saltar i, en canvi, els que volien una mica de... Bé. I vam anar per tot arreu, sí, vam anar per tot Catalunya. Hi ha llocs de Catalunya que no els coneixeria si no fos... Ara, jo no diré que he estat a tots els pobles de Catalunya, però he estat a molts, A molts, perquè o graller, o casteller, o músic de cobla, he corregut per molts llocs que després no hi he tornat mai més en ma vida, però que com a mínim un cop hi he estat, molts. Fins i tot a la Catalunya no l'havíem anat a tocar, llavors Sant Llorenç de Cerdans i Ceret i... Sí. I seguís treballant a Vilanova? Sí, tot això, la cola aquesta es va muntar l'any 81. L'any 81... La Mira el Peix. La Mira el Peix va ser l'any 81. I aquí hi ha una foto del dia de la inauguració de la Mira el Peix. Ens vam estrenar tocant, sembla que van ser dues sardanes. En Josep agafa i ensenya una foto de la cobla Mira el Peix actuant davant de la porta de l'ermita de Santa Magdalena. Aquí a l'ermita de Santa Magdalena de Vilanova. Sí. Aquí, aquesta foto, sóc jo, sense barba. El Javier Riols, la Paquita Roig, el Pau Riols, el Blai Fontanals, i aquest d'aquí és l'Armand Franco, que et deia que ara toca, tots també són sitgetans, que ara toca amb la banda municipal de Barcelona i altra gent, En fi, tots són músics, Això era el dia que us estrenava. Això és el dia que ens vam estrenar a Santa Magdalena, 22 de... Sí, 22 de juliol del 81. I aquell mateix any vam tocar les dues sardanes de tradició, a la Festa Major de Sitges,
el dia 23 d'agost hi ha l'entrada de Grallers, que és una cosa també d'un altre món que s'ha de veure, alguna vegada s'ha de veure. Ara també ja s'ha massificat una mica, però encara és una cosa d'aquelles que fan posar la pell de gallina. I després de l'entrada de Grallers, al cap de la vila es toquen dues sardanes, la Festa Major i la Processó Sant Bartomeu, que són, o sigui, si vols veure la sardana viva i festiva i participativa, és allà, amb aquest cap de la vila, que és un lloc petit, i està així de gent, doncs allà se salta, com, bueno, en fi, l'última vegada que aquí vaig anar em vaig desllorigar en turmell. Sí. Doncs vam tocar les sardanes aquestes i és aquelles coses que dius, ostres, sí. I després vam estar, jo vaig estar a la Mira el Peix des del 81, jo diria que fins al 85 aproximadament. Tampoc no més i també pel mateix motiu, també vaig deixar la gralla més o menys a la mateixa època, perquè el FinPT se'm menjava de la vida. FinPT va ser el 81 també. Sí, el FinPT... Va ser just sí. amb la Copa, coincideix. Sí, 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 va ser una... a més el dia aquest 24 de... El dia de Sant Bartomeu del 81, que vam tocar les dues sardanes al cap de la vila, sí, aquell dia havia nascut el meu fill petit. Sí, sí. El mateix? No, això no, exacte, no. Va ser el dia 23, va néixer l'endemà, exacte. Vam tocar les sardanes, es toca la vigília de la festa, el 23 d'agost, al migdia, després, són quarts de tres. Doncs mon fill petit va néixer a les 6 del matí del dia següent, que jo no vaig poder anar a tocar la gralla a la matinal perquè estava sent pare. Doncs sí, haurem de recordar una mica, el 79 hi va haver les primeres eleccions democràtiques municipals i l'Ajuntament que va entrar aquí, que era un ajuntament d'esquerres, socialistes i PSUC, va entrar a l'abril del 79, i de seguida va muntar una comissió que es va dir un nom complicat, gairebé tan complicat com el CPC-PDC, Comissió de Recerca i Promoció de la Cultura Popular. Així mateix es deia. I allà van obrir l'Ajuntament. Tota la gent de les entitats que vulguin participar, no només en la Festa Major, sinó en l'organització de totes les festes, que vinguin. I jo vaig ser un dels, em sembla que era l'únic, representant dels bordegassos en aquesta comissió. En aquesta comissió va ser on vaig, jo els coneixia una mica, on vaig acabar de conèixer el Biembe i molta gent que després han sigut gent capdavantera, per dir d'alguna manera, la gent dels bordegassos, gent dels sectors més actius, culturalment parlant, de la ciutat. I vaig conèixer el Miquel González, també, el company meu del FinPT, que va morir fa un parell de mesos. I allà, entre el 79 i el 80, vam, d'alguna manera, reorganitzar la Festa Major. Vam crear una mica el model. La Festa Major estava bastant decaiguda, tot i que els últims anys, sobretot per l'empenta dels bordegassos, havia revifat una mica, però deixava ser una Festa Major de l'antic règim encara, vam renovar, per exemple, hi va haver, i això va passar a altres llocs de Catalunya també en aquests moments, hi va haver el procés de que els entremesos, els gegants, la Molassa, ja hi havia gegants, Molassa, Drac, eren portats per persones pagant, o sigui, que cobraven. La colla de l'Escardó, doncs, cada gegant dues persones, o tres potser, el Drac el portaven entre dos també, la Molassa entre les dues Molasses entre tres o quatre, i clar, això significava doncs, que pràcticament no ballava molt poc, tiraven pocs coets, era una mica sortir gairebé per obligació. I una de les feines importants de la comissió va ser traspassar els elements de la Festa Major, els entremesos, a les entitats, perquè els portés la gent que volia portar-los sense cobrar ni res. No? I això va ser els dos primers anys, i aquesta va ser una de les coses que vam lluitar i que de seguida ho vam aconseguir. Nosaltres, llavors, a partir de la Festa Major del 79, encara la vam portar amb l'antic sistema, diguéssim, però la del 80, em sembla que ja van començar a fer-se a través, o sigui, portar els entremesos la gent de les entitats. I jo vaig començar a portar el Drac amb l'entitat, que llavors era el Coro,
coro. Vaig començar a portar el drac, o sigui que em vaig ficar també en el món dels grups de foc, del que després, llavors no es deien grups de foc encara, això dels grups de foc va sortir pràcticament del segon congrés, o poc abans del segon congrés, que va ser bastant més tard. I vaig estar amb el drac des del 80 fins al 92, me sembla. El 91 vaig fer tot un treball que si voleu després uns en regalaré un, amb el Bienve, vam fer un treball de recuperació de l'antic drac, perquè el drac de Vilanova s'havia... O sigui, tots els atrevesos de Vilanova van desaparèixer. Eren a Barcelona per l'Olimpiada Popular, l'any 36, i ja no van tornar. Ni el drac, ni els gegants, ni tots. Es van quedar allà, diguéssim. I llavors, després de la guerra, a partir del 48, o em sembla que va ser el 48, igual de rapo, però com que no m'he portat xuleta, em sembla que el 48 es va recuperar el drac, no, la Mulassa. El primer que van recuperar va ser la Mulassa, que és l'entremés, potser més vilanoví, diguéssim, o que es considera més vilanoví, o es considerava, ara ho són tots. I després van anar recuperant la resta d'entremesos. Que el drac es va recuperar en ple franquisme, no recordo l'any, però potser, si no el 49, era el 50, i no el 52, a l'època pràcticament postguerra. I van aconseguir, perquè el drac era un entrevés, així com els altres entrevesos estaven vinculats a la parròquia de Sant Antoni, el drac era un entrevés que no se sap ben bé per què, jo l'altre dia en parlàvem i no acabava de quedar molt clar si l'havien expulsat de la processó de Corpus i perquè eren massa escuets o perquè feia massa l'índio, perquè no era prou, o perquè anava a les rues de Carnaval, o sigui, participava en el Carnaval. La llegenda diu que quan el drac anava a Carnaval el van fer fora de les processons religioses. No està demostrat, no hi ha cap document que digui el fem fora perquè ta. La qüestió és que el drac anava a l'arribo del Carnestoltes i participava en el Carnaval abans de la guerra. Doncs aquesta gent vinculada sobretot al Foment Vilanoví, que és l'entitat que va, la primera entitat que va recuperar la comparsa, o sigui, el Carnaval al carrer, i la primera va ser aquesta, el Foment, la segona va ser la d'aquí baix a Mart, el Pòsit de Pescadors. I aquestes dues, amb la rivalitat, van aconseguir tornant a engrescar el Carnaval, la comparsa almenys. Doncs bé, ja m'he perdut. Van aconseguir, o sigui, van fer el drac i van aconseguir estrenar-lo el dia de l'arribo de Carnestoltes. O sigui, van fer com un arribo camuflat, amb l'arribada del drac al mateix lloc on arribava normalment el Carnestoltes, que em sembla que era l'estació, i tota una cercavila, i una mica de sermó, però que no era ben bé un sermó, però bueno, van fer com un carnaval, com una entrada de carnaval, com un arribo carnavalesc, en plena nit franquista, diguéssim, no? Hi havia coses... O sigui, el Carnaval de Vilanova va resistir el franquisme i es va mantenir durant el franquisme perquè estava molt dintre de l'ànima de la gent, eh? I per això, doncs, quan jo era petit, sortíem el dissabte a la nit i sempre hi havia alguna màscara, prohibides completament. O sigui, anar pel carrer la cara tapada, però sortien màscares, eh? Sortien, allò, sortien per un cantó, corrien... i moltes vegades en solitari, en grups de dos o tres, eh? Corrien 100 metres per la Rambla i desapareixien. Però... hi havia aquest caliu, i dintre les societats sempre hi va haver, es van seguir fent els balls, primera reunió, segona reunió, el ball de mantons, es seguien fent. Això dintre de les societats mig ho permetien, sense dir-li carnaval. Carnaval, a l'època que vaig començar jo a anar a carnaval, es deia fiestes d'invierno. Eh? El nom va estar prohibit fins pràcticament, no sé si va arribar als últims anys del franquisme, potser ja en deien carnaval, però no estic segur. Eh? O sigui, fins que no va arribar a la democràcia no es va poder dir carnaval amb cara i ulls i fer-se en mínimes condicions. El drac, sí. Doncs, aquesta comissió, que primer es va fer tot aquest procés i una mica de... aconseguir una festa major, una altra guerra que jo vaig portar bastant cols a cols amb el Miquel González, va ser la de posar a tots els elements del seguici uns músics en condicions.
siguin posar aquí, o aquí havia d'haver un sacaire, un sacaire, o una mitja cobla, o uns grallers que toquessin bé, o... Llavors, no era fàcil, no era cosa fàcil, perquè el món graller en aquella època encara estava... El món graller en aquells anys finals dels 70 i començaments dels 80 patia d'una cosa molt greu, que és d'un autodidactisme absolutament nefast, perquè la gent es pensava que bueno, una gralla per allà pim-pum i al cap de 15 dies surto al carrer a tocar. I això era terrible pel prestigi de l'instrument. I amb aquest tipus de... Amb la, a la cultura popular li treus aquest necessari prestigi que ha de tenir, perd immediatament valor social i acaba morint-se. I això molts grallers ho veien, i molta gent del món cultural popular ho veien, i van lluitar contra això. Molta gent, Blai Fontanals era un dels que, a través de l'Escola de Grallers de Sitges, intentava evitar-lo. I els grallers de la Cort, el Miquel González, Xavier Plans, els grallers de la Cort, i la colla de Mar de Vilafranca, grallers joves d'aquella època que havien sortit, intentaven, com fos, doncs, que això fos, que no fos així, no? I el Miquel i jo, a la Festa Major, i altra gent, totes aquestes coses es feien molt col·lectivament abans, Una de les feines de la Comissió va ser això, dotar a tots els elements del seguici d'una música en condicions. Recordo, a més, que això va ser una mica més tard. Jo vaig començar a tocar a la gralla, la meva primera sortida com a graller va ser a Mataró, a les Santes, per les Santes del 79. Ja estava a la Comissió i ja havia començat a tocar a la gralla. Allà vaig conèixer el Quirze Peric, per exemple. Una altra cosa que m'ha donat el món de la gralla és conèixer uns quants dels músics de la avantguerra, diguéssim, no? D'abans de la guerra, però que encara eren actius. Tant grallers com algun Flavio Laire, com el Quirze, i algun altre com el Rubiretes. I conèixer el Jaume Vidal, el Carbonet, el Vendrell, el Macari, el Carbassó, que de vegades em van els noms, El Joan Domingo, en fi. El Gené, els de Vilanova, els de Sitges, els Guillermos, que els hi deien. I sí que no els vaig conèixer molt intensament, però sí que havíem de vegades esmorzat junts, anàvem a tocar, i t'impregnaves una mica de la vella manera i dels... O sigui, aquella gent vivia en la música i la festa com, una mica com un ofici, però a la vegada com una cosa vital, una cosa molt íntima, molt viscuda, molt profunda, no? Una cosa que dic que no... Que si haguessin passat 10 anys més i s'hagués perdut això, s'hauria perdut un tresor increïble, no? I és, dintre de tot, hem tingut encara la sort de poder connectar, com el Marimon i l'Artur Blasco van poder connectar amb els organistes del Pirineu, que també els havia conegut, El Paret Blanc i el Pomara, i en fi, tota aquella colla de gent, i els havia vist tocar. Que si s'hagués perdut allò, si haguéssim arribat 10 anys més tard, hauríem perdut un patrimoni i unes coneixences vitals, culturals, que haurien sigut irrecuperables. Afortunadament això no va passar, fins i tot alguns d'aquells grallers els van poder pescar, i tenim a la fonoteca, tenim coses d'ells gravades, i en fi, hi ha enregistraments dels Rubiretes i dels grallers del Vendrell, en fi. I això és, crec que és una de les feines molt importants, bàsiques, que han fet per un costat la gent que van decidir connectar amb aquesta gent i acostar-se amb ells i dir-los, va, vinga, ensenya'ns, va, ensenya'ns, va. Alguns eren reticents, perquè clar, hi havia la cosa de l'ofici, vull dir, si ensenyo molts grallers, jo ens ho explicava al Casaltes, si te'n recordes. Si ensenyem a molts grallers, llavors se'n fan la competència i no... Afortunadament això s'ha pogut superar totalment, això és cosa d'una altra època, no? Una època de misèria i de pocs recursos i que s'havia de fer el que es podia, no? Ja està. Doncs això, el 81 vaig començar a tocar la gralla a Mataró, a la Festa de les Santes, i vaig anar als 40 anys. Allà vaig conèixer el president Pujol. Sí, sí. Va ser la primera vegada que el president Pujol va parlar amb mi.
estaven tots els grallers asseguts allà, havien d'entrar les autoritats, no sé què, i allò que feia el Pujol va venir cap allà a preguntar d'on eren els grallers. No, va preguntar, i d'on sou? I què feu? Nosaltres som de Vilanova i de Sitges. Ah, molt bé, molt bé. I què toqueu? Típic, no? Després jo m'ho vaig trobar altres vegades, eh? Anem per allà, el president Pujol. Tot això, lligam-ho amb el Fimpeté, que va ser el 89. Això és el 79, pam, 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 bueno, plim, plam. Sí, dintre de la mateixa comissió, dintre de la mateixa comissió de recerca i promoció de la cultura popular, una altra de les coses que vam incorporar a la Festa Major que no existia eren concerts de gralles i balles de gralles. I l'any 80, després d'un concert de gralles, que surt al programa, o sigui, està demostrat, jo, a mi se'm va ocórrer dir, ostres, aquí hauríem de portar uns bretons. Hauríem d'obrir fronteres. Llavors aquí s'ha de dir que tant el Miquel González com jo, que vam ser, diguéssim, els que en aquell moment se'n vam posar al davant, ja feia molt de temps, jo ja era molt fan, d'abans de, això no ha sortit, però jo era molt, ja havia escoltat tot el que s'havia produït i tot el que es podia escoltar per la ràdio, que no era molt, però que era alguna cosa del nou folk americà, Pete Seeger. Pete Seeger era el meu heroi, diguéssim. El Woodry, en fi, tots. Peter Paul and Mary, Joan Baez, el Dylan, tot. I també del que en aquell moment ja començava a sortir, que era la música, la reproposta, diguéssim. Una cosa que va néixer al sud d'Itàlia, la nova companyia. I també el món celta, l'Estivel i Wendell, i feien no només música tradicional clàssica, com sempre, sinó que feien una mica una reproposta nova, no? Que fa la música tradicional i feia música actual, digue-li moderna, no sé, no era ben bé això. En el fons era donar vida i ampliar el repertori i posar aquests instruments dalt del escenari, fer treballar la música i fer nova música, crear nova música a partir de les arrels. I tant ell com jo, pel nostre compte, érem, i ens havien alguna vegada, conxi, hòstia, el Miquel havia arribat a connectar emissores d'ona curta per agafar música del Magrib i per sentir-la, què sé, jo també ho havia intentat fer algunes vegades, escoltar, havíem arribat a escoltar la Um Kulthum, una cantant egípcia, jo què sé, en aquelles èpoques que no hi havia xarxes, ni hi havia mòbils, ni hi havia plataformes digitals, ni aquestes coses, costava molt sentir alguna cosa de fora, no? Però portàvem temps, ja ho havíem fet, ho intentàvem fer ja des de molt joves, eh? I allà vam dir, cony, intentem-ho, va, vinga, i a partir d'aquí vam començar l'aventura de la FIMPT, que va ser una aventura que molta gent potser es pensa que ens ho passàvem molt bé i que ens divertíem molt fent el FIMPT. És veritat, ens ho passàvem molt bé perquè ens agradava, no? Però va ser una feinada de mil dimonis, perquè era obrir una cosa totalment nova, anar a buscar coses que no sabies on podies trobar-les. I jo havia fet molts quilòmetres caminant per Barcelona de consolat en consolat i d'institut de cultura a institut de cultura, institut italià, institut alemany, institut britànic, buscant, i per consolats, buscant, entrant allà, escolta'm, és que, mira, volíem fer ta. I curiosament vaig trobar gent que em va ajudar molt. Sí, no? Fins i tot, jo va haver, l'Institut Britànic fins i tot va acabar pagant una banda escocesa, pagant una part, el viatge els hi va pagar, em sembla. Bé, amb els discos que teníem, el Miquel tenia una muntanya de discos de vinil i jo una altra muntanya, mirant per les caràtules a veure si trobàvem algun telèfon, alguna adreça, tal. Vam aconseguir contactar amb alguna discogràfica, amb Guimbarda i amb alguna altra. I a partir d'aquí vam conèixer algun promotor, algú que coneixia, algú, tal. I vam començar a connectar també, vam començar a donar veus per tot arreu. El fet de ser grallers i de córrer pel món també ens va ajudar molt. Jo ja coneixia, en aquella època havia conegut gent que després han sigut molt importants i que decisius i que han fet molta feina en aquest món, el Marcel Casellas, el Marimon, i aquesta gent que havia conegut, que ja vaig començar a conèixer abans, ens van anar donant
contactes i coses, i a base d'agenda i vinga, i va, vam aconseguir anar portant, bueno, vam aconseguir el 81 fer, l'any següent, muntar una tarda de concerts amb un grup del Conservatori Occità, el Guy Bertrand, en fi, gent que han sigut molt, que ara ja, molts ja no hi són, pobrets, perquè han passat molts anys, però que van ser molt importants en aquesta recuperació de la música occitana, per exemple, el Renat Jurí, el Pierre Ambert, el Guy Bertrand, i molts altres, eh? I després, el Miquel, em sembla que era el Miquel, que coneixia el Noel Vallès, uns dolçainers, també van venir, vam portar em sembla que va ser el primer any, és que ja no recordo, perquè se me'n va del cap si va ser el primer any o el segon, però em recordo que va venir el José Mi Sánchez, que ara és un dolçainer, doncs, que després va tocar amb el Tall, i com en fer, que veus que era una criatura, no? I, bueno, no, dir els noms de tota la gent que van venir és literalment impossible, per dir, però va venir, vam aconseguir anar connectant amb tota la música tradicional, primer dels entorns més propers, però després vam anar eixamplant, i el festival es va convertir en un... Com, clar, era el primer, ja existia la trobada d'acordeonistes, una cosa que es deia, que es diu, Arsegal i els acordeonistes del Pirineu. Però una cosa que estrictament la va muntar l'Artur Blasco per agafar els acordeonistes del Pirineu i fer i tocar una mica, i que a veure si així algú més aprenia a tocar, i així és com em va aprendre el Francesc Marimon i després la Catiplana i, bueno, tots els que van anar venint després, no? Però no era un festival internacional amb vocació de festival, era una trobada amb la gent que quedava, que encara tocava l'acordió diatònic al Pirineu. Com a festival internacional, aquest va ser el primer, i aquí vam haver d'obrir camí nosaltres, no? I va ser una gran feinada, que a mi em va costar moltes hores de família i moltes hores d'altres coses que feia, no? Per això de mica en mica van anar caient la cobla, la gralla, i els castellers, i el drac, van anar caient. Bueno, no sé, no he sigut mai partidari d'estar-me tota la vida en un mateix lloc. Potser és cul de mal seient, o digue-li com vulguis. Jo volia recuperar, no, que això que dèiem, que per què havíem començat a fer el Pimpeté, perquè havíem conegut molta gent i escoltàvem, no? I un altre del que escoltàvem molt era, a part del folk americà i de les poques coses que arribaven de la riproposta europea i celta, escoltàvem, evidentment, el grup de folk, la nova cançó i el grup de folk, i tots els grups vinculats amb això, no? Llavors, a l'època que jo vaig conèixer el Jordi Fàbregas, que és una altra persona clau en el món de recuperació i de dignificació de la música d'arrel i de la cançó, i de, en fi. I també el Jaume Arnella. El Jaume Arnella el vaig conèixer, potser encara abans que el Jordi Fàbregas i tot. Hi havia a Vilanova, una de les coses que es va mantenir, no, que es va crear després de la guerra, però que es va mantenir molts anys, i que era un lloc de trobada i d'activitat social i cultural molt intensa, un aplec, que de fet era un aplec que mobilitzava aquesta entitat excursionista, que la mateixa que on vam anar a prendre a ballar sardanes, la formació excursionista Talaia, que era l'aplec de Lourdes, que es feia a la tardor, l'aplec de tardor. I aquí, en aquest aplec, es coïen moltes coses. Aquí, per exemple, jo vaig veure tots els bordegassos per primera vegada, i aquí es feien focs de camp i estava la gent a dormir, es anava a peu. La Talaia és una muntanya que està aquí a prop de Vilanova. Vilanova està envoltada per tres muntanyes, que són estribacions del Garraf: el Montgròs, el Puig Montgròs, el Pic de l'Àguila i la Talaia, el sur. No és ben bé el sur, eh? És l'oest, pràcticament. Doncs es anava a peu allà, uns hi anaven corrents, feien com un cross, el cross de la Talaia, i els altres hi anàvem, doncs, amb les motxilles i les guitarres, i era molt divertit. I anava moltíssima gent i es feia un gran caliu. I allà vas conèixer el Jaume Arnella amb un foc de camp cantant aquelles cançons, que encara canta ara algunes, però jo les vaig... I això estic parlant de l'any 67, potser, o 66.
I era un dels motors, aquella plec, era un dels llocs on es coïa una mica la resistència. Després de la democràcia va durar uns quants anys, però pocs, perquè jo crec que va deixar de fer la seva funció. Ja no era necessari i es va anar, va anar desapareixent, diguéssim. Això m'ho havia deixat, ho havia de dir, perquè era una d'aquelles coses d'aquells anys de la transició que semblava que no hi hagués res, però alguna cosa hi havia i alguna cosa es coïa, encara que fos amb el cuento que era Lourdes, hi havia allà un diumenge al matí fent una missa i no sé què. Doncs, a l'empara de l'església es van poder fer moltes coses. I sí, per exemple, a la Geltrú també es va, hi havia una festa major, es va fer com una festa, es va anar creant una festa major una mica alternativa, que era la festa major popular, a diferència de la Vilanova, que era la institucional franquista, diguéssim. Que em sembla que ens en va parlar Xavier Rials d'això, sí. Que jo també m'hi vaig vincular, vincular. Jo era, anava allà de Mirón, no vincular, jo anava de... I participava i veia que era diferent, o sigui, que hi havia alguna cosa, que hi havia una vida fora de la vida oficial, no? del règim, de les coses controlades pel règim. I també era l'empar de la parròquia de la Geltrú. Bé, per on anàvem? Anàvem repassant el que quedava pendent, sí. Abans de passar al departament. Abans de passar al departament, no sé què més hi havia. Sí. Bé, ja sortirà. Anem al departament, si ho veiem. No, podem anar, sí. Endavant, endavant. El 81 va ser un any bastant decisiu, no? Perquè... També és el departament? No. Ah, no, clar, no. El 81 va ser decisiu, no, va ser més tard, el departament. Va ser decisiu perquè va ser quan jo vaig... Potser va ser el 82 ja, El 81 es va crear el FIMPT, el FIMPT va anar creixent, però de seguida, a partir del 81, potser no, però el 82 ja vaig connectar amb la Generalitat a buscar calés, diguéssim. A veure, si, primer contacte és... I va ser quan vaig conèixer el Toni Anguela, que és un altre de la... I el Pere Baltà, els dos. Que portaven el que llavors es deia Servei de Promoció Cultural. No sé si encara existia la Direcció General de Difusió Cultural, que és on després va anar a parar aquest Servei de Promoció Cultural, i una mica després es va crear el Servei de Cultura Tradicional. El Pere Baltà portava el de Promoció Cultural i l'Anguela el de Cultura Tradicional. I allà de seguida em van ajudar. L'Anguela era una persona que no deia mai que no. Si podia ajudar, ajudava a qui fos. I buscava la manera de com fer-ho, no? I per això es van poder fer moltes coses ja després, però ja des del principi. Ell era... Hi havia en aquells primers anys de la Generalitat, era l'equip del Max Kanner, probablement el millor conseller que ha tingut la Generalitat des de l'any 80 fins ara, de cultura. I hi havia realment una vocació de crear país i crear cultura. També és veritat que partien del gairebé no res, i per tant potser les coses eren una mica més, però també hi havia moltíssimes dificultats i aquella gent va fer una feinada increïble, increïble i molt, i absolutament fonamental, no? Doncs bueno, el 81 deia que era decisiu perquè si no el 81-82 va ser com vaig conèixer l'Anguela i aquesta Direcció General, que després i vaig al cap d'un temps vaig començar, jo l'empresa on jo treballava a partir del 83, 82, 83 va entrar en crisi, en aquella època hi va haver una crisi, una reconversió industrial, no sé què em van dir, i les empreses del metall van patir molt, i l'empresa on jo treballava, que hi havien arribat a treballar 1.300 persones, en qüestió d'uns quants anys va quedar amb 300, diguéssim. Bé, la qüestió és que no ens pagàvem aquí. Aquesta és l'etapa de la meva lluita obrera, que també era una cosa que no havia tastat, però la vaig tastar profundament durant uns quants anys. Durant 2 o 3 anys vam fer de tot, o sigui, va bé. No ens pagàvem, senzillament, no ens pagàvem. O sigui, l'empresa no pagava el sou a final de mes.
vam ocupar l'empresa, vam segrestar la direcció, vam tallar la via, vam fer vagues japoneses, vam anar a Barcelona i vam ocupar la delegació de treball. Durant anys, això va durar un parell d'anys ben bons, o potser tres, de 83, 84, 82, 83, 84. Jo per això no hi crec en la lluita obrera. Perquè vam estar dos o tres anys patint com a desgraciats. Jo recordo que, fins i tot vam arribar a fer una vaga que consistia en que els de les oficines deixàvem de treballar i baixàvem a treballar. Vaig estar una setmana treballant amb una premsa, un lloc que premsava no sé quines peces. Bàsicament feien components per l'automòbil. Vaig arribar a treballar, i vagues a la japonesa, aquell lloc. No voleu treballar, treballarem el doble. I de tot. I concentracions, i tancaments, i vinga, i vagues de fam. Jo no vaig fer vaga de fam, però hi ha gent que sí. I ens va tallar la via, diverses vegades la vam tallar. Ens van aviar els grisos, la cavalleria, Vam portar els grisos en cavalls, Sí. Total, que al final vam acabar al carrer, la majoria, i els quatre que dirigien el cotarro van acabar col·locats a l'Ajuntament, no va servir per res. Va servir per fer que està engegat això. Uf, mare de Déu. No va servir per a gran cosa, francament. Va servir per resistir, diguéssim, no? Sí, això ho vam fer. Jo me'n recordo que teníem l'empresa rodejada, ocupada i rodejada perquè no s'hi acostés ningú, i jo prenia el fiscorn i les partitures i assajava allà. En fi, què hi fotrem? Jo, mentrestant, treballava amb el FIMPT, no cobrava. Després vaig tenir una assignació com a director del FIMPT, però no en aquells anys. I les passàvem, francament, malament. I llavors, el 85, finalment vaig... L'Anguel em va encarregar alguna feineta, sobretot tema de... Ells estaven, la Direcció General estava intentant crear una base de dades d'entitats i de grups, etc. I a mi em va encarregar que fes... si volia fer o participar en això, externament, i jo vaig dir que així ràpidament, i vaig engegar a dir els de l'empresa, perquè a més, l'any 85, recordo que va ser el BMW que em va dir: tu hauries de curar alguna cosa, perquè clar, em passava allà 1.000 hores. I llavors vaig començar a tenir, a partir del 85, vaig començar a tenir una mica d'assignació, tant jo com el Miguel González, una mica d'assignació de... Cobràvem una mica de cosa, perquè clar, ja el que era primer havia sigut una tarda de concerts, es havia convertit en una cosa molt més gran. Primer vam començar la passa de la vida, després vam ocupar el pati dels Escolapis per poder estar en un lloc tancat, i després el 88 vam anar ja, 89, vam anar a Ribarroges i es va convertir en un festival on hi havia 6.000 o 7.000 persones, no?, cada dia. Sí. Doncs total, que el 85 ja vaig deixar l'empresa aquesta i vaig mig pactar que em fotessin fora i poder cobrar l'atur i ja està, sense indemnització. Em van pagar una mini indemnització perquè com que ja havíem estat regulats, havíem estat mesos sense treballar i gastant atur, doncs per poder compensar l'atur que no cobraria, tot deia. Total, que vaig deixar això i vaig començar a fer feinetes per l'Anguela, pel Servei de Cultura Tradicional, i ella em va dir: aquí, a la primera plaça que surti, ens interessaria que vinguessis, perquè clar, buscaven gent. De fet, el Max Caner, quan es va crear, i això ho expliqué una mica, he portat aquí, m'he trobat el discurs que va fer el senyor Manent el dia de la seva... del seu comiat, quan va deixar l'any 88, quan va deixar Cultura. I aquí parla una mica, si tenim temps, el mig llegiré al final. Parla una mica de com es va crear, com van crear el Max Caner i ell i
amb aquella primera gent l'any 80, com van crear la Direcció General de Cultura Popular, diguéssim. I com anaven buscant la gent. Quan anaven buscant la gent, enllaç, anaven buscant gent que ells tenien uns funcionaris traspassats, aquests els havien de tenir per nassos, però van anar buscant, o sigui, no eren doll ni res, anaven buscant gent que sapigués una mica vinculats a les entitats, al moviment cultural, enllaç, que hi era una cosa de Venceslau, o Venceslau Soler, gran històric que haguéssim hagut d'entrevistar, però que no hi vam ser temps. I altres, tota aquella gent del Salvador Sorosal, el Toni Moles, la Maria Vallès, gent que ja estaven ficats en el món cultural, fins i tot que havien tingut activisme i represaliats, en fi, i els anàvem posant allà. Doncs seguíem buscant, no? L'any 85 seguíem buscant, perquè ja veien que el món aquest estava en creixement, el món de la cultura popular, i necessitaven algú que sabés de què anava una mica la cosa, no? I l'Angela de seguida em va dir això, i va trigar una mica, perquè, bueno, les típiques coses, ara la plaça, ara no pot ser, perquè no sé què, el pressupost, pim-pam, i al final, a començaments del 87, em va dir, si vols, podràs... I a començaments de maig del 87 vaig entrar a la Direcció General de Difusió Cultural, que portava el senyor Albert Manent, i Servei de Cultura, i dintre d'això el Servei de Cultura Tradicional, que el portava el Toni Anguela. I aquí comença tot una... Aquí comencen 30 anys d'aventures, diguéssim. La primera feina que vaig fer, de les primeres, va ser aquesta guia. Catàleg de propostes de dinamització cultural, que d'això se'n van fer 8 o 10. En Josep mostra el catàleg. La portada és de color salmó. A la part superior, en color blanc, hi ha escrit el títol del catàleg. A la part inferior hi ha una il·lustració d'una rotllana de músics amb diferents instruments. Dos músics es dirigeixen cap a la rotllana. La il·lustració és en blanc i negre. I aquesta és de formacions instrumentals de música tradicional i popular. Que això havia de ser una cosa de... La idea que tenien era fer una guia de cobles i orquestes. Cobles, orquestes i potser bandes, també. I jo els vaig dir, però escolta, hi ha un altre, hi ha més coses, saps? I llavors, a part de... Em sembla que al final no hi ha ni cobles. El de les cobles va ser un, i llavors es va fer aquest, amb aquesta denominació que ens l'havíem pescat nosaltres, formacions instrumentals de música popular, de música tradicional, tradicional i popular, que és la cosa aquesta del tradicional i popular, que tantes discussions ha portat, i encara porta, en realitat, música tradicional, diguem-li tradicional, que és el que és. I això va ser la primera cosa que vaig fer. I ja, potser al cap de 15, quan ja estava això a punt, al cap de 3 mesos o no sé quan, d'estar jo allà, vaig escriure aquest text que el va signar el senyor Manent. Jo sempre me n'enorgulleixo de que vaig escriure una cosa i la va signar, el que després va ser Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i Premi Josep Pla. El senyor Manent és una de les persones que jo recordo sempre, perquè era no només un gran intel·lectual i un gran patriota, sinó un senyor molt bon, una molt bona persona, i que em va ensenyar algunes coses, diguéssim, molt importants, com el respecte a la llengua, per exemple, i com el respecte, o sigui, com l'antisectarisme, o sigui, el contrari del sectarisme. El Manent deia, hem d'ajudar a tothom, s'ha de procurar. Bé, li regalaven les subvencions, vaig estar uns pocs mesos fent subvencions. Poques, eh? S'ha d'ajudar a tothom. Però sobretot, si veu una subvenció que és dels socialistes, sobretot s'ha d'ajudar amb aquest. Sobretot amb aquest. O sigui, se'ls ha de fer entendre que el país és de tots, que aquí som tots, que la Generalitat no és Convergència, que som tots, sobretot amb els altres. Hem d'ajudar a tothom, però sobretot amb els altres. I això ho feia i ho portava a terme, i ho complia. Cosa que després sempre ha derrapat una mica i després va acabar derrapant molt, diguéssim. Doncs això
era en aquella època encara quan el 12 d'octubre treballàvem i quan per Carnaval fèiem una rua entre el Palau Moja i el Palau Marc. Hi ha fotos també d'això. Una rua així, disfressats, no? I celebraven totes i cadascunes de les festes dels calendaris, totes sense excepció, però treballàvem hores i hores i treballàvem amb... treballàvem pel país, no? Però era així en aquells moments, aquella primera direcció general, era l'esperit Max Kanner, eh? Encara que llavors ja no hi era Max Kanner, només hi va ser els quatre primers anys, però encara era tot el seu equip, diguéssim, el Serraïm, el Maluquer... I era bastant estimulant. Jo recordo una de les feines primeres va ser era anar trucant a les entitats que tenien majorets i dir-los, escolteu, és que això de les majorets és una mica... Jo, si voleu, us podríem subvencionar uns cursets de gralla o us ajudarem a comprar els instruments o us farem una recerca aquí al vostre poble a veure si hi havia un ball de bastons o si hi havia alguna cosa més tradicional, més pròpia del país, tal. I a les bandes de cornetes i tambores també els hi dèiem el mateix. I vam anar aconseguint que molta gent d'aquestes es reconvertís. O sigui, fèiem una militància cultural que, si vols tu, li pots dir ingerència també, no? Però era una ingerència de bon rotllo, d'entrada, o sigui, a ningú se l'amenaçava ni a ningú se'l deixava sense subvenció, al contrari, o sigui, el senyor Manent, la seva preocupació era aquesta, de vegades, és que vegin que els ajudem, els hem d'ajudar amb el que és possible, si tenim pocs diners, doncs seran pocs diners, però el que vegin que els ajudem, i que si no poden ser diners, que ja aniré jo i els hi presentaré l'acte, i ell si convenia, venia i anava a treballar en metro. Un dia el vam convidar aquí a Vilanova, que el pare del Xavier Oriols va escriure un llibre, va publicar un llibre sobre l'església a Vilanova durant la Guerra Civil, i el Xavier em va dir, vols dir que vindria el senyor Manent a presentar-lo? Ja hi preguntaré. I va venir en tren, o sigui, va dir que sí, va venir en tren, o sigui, el director general, però ja venim amb aquells trens de la Renfe d'aquella època que podies passar, jo què sé. Doncs va venir en tren i va presentar-ho, i ho feia, no s'arrugava per res, venia a treballar en metro. No? Després, quan el següent director general que va venir vivia allà a la Gran Via, i venia amb cotxe oficial i era un jove aristòcrata, Bru de Sala. I ell, que era un intel·lectual de primeríssim ordre, doncs venia en metro. I així tot, no? I cada dia deia bon dia a totes les persones de la direcció general quan arribava. I a més a més anava preguntant coses. A mi em deia, què fa el Casanovas, què fa el Casanovas? Que era l'alcalde socialista d'aquí. Ho fa bé? I, bueno, sí, no sé, en aquella època ho feia bé, encara... Sí, bé, no em fent, sí. I si un dia arribava tard em deia, escrigui, faci cartes a la Renfe, escrigui, queixis. Era molt entranyable, però a part era una gran persona. Allà ens vam estar a la Palau Marc fins a que va entrar, a mitjans del 88, va entrar el Guitart de Conseller, i llavors hi ha una frase històrica del Bru de Sala, que jo la vaig escoltar amb aquestes orelles, la direcció general de Gegants i Cabeçuts, jo no la vull, i per això la van liquidar. Així mateix, la direcció general de Gegants i Cabeçuts, jo no la vull. I per això es va dividir la direcció de difusió cultural, la direcció general de difusió cultural es va dividir en la secretaria de difusió cultural, que es va quedar al Palau Marc amb la Gemma d'Armengol, i el servei de cultura tradicional, que ens van exiliar allà amb un sotaescala al Palau Moja, que eren Blanguels, Rosal, la Dolors Vall, el Ramon Vilà, el Cribiller i me sembla que ningú més. Sí, la secretària de l'Anguela, la Núria Cava. I me sembla que ningú més. Allà amb un sotaescala, ben amb un sotaescala, l'escala que pujava cap al Saló del Biguetà, doncs no la principal, una que hi ha lateral, doncs allà amb un sotaescala que tenia una finestra o dues només que donaven amb un pati de llums on hi havia la sortida de fums d'un restaurant que estava al costat del Palau Moja. Vam fer una plantada
vam dir que no obriríem les caixes, però va venir... Sembla que era el Triadú, que era el secretari general, i ens va amenaçar, o sigui que vam bé obrir els caixes i allà ens vam estar 4 anys. Allà ens vam estar 4 anys, sí, sí. Bueno, tot i amb això vam fer feina, eh? Vam fer feina, molta feina. Allà va néixer l'aula de música tradicional i allà va néixer la fonoteca. De fet, la fonoteca potser va néixer ja a Palau Marc, abans, potser el mateix 88, però abans del canvi. Però allà és on va començar a funcionar la fonoteca, amb el Josep Cribillera al davant, que era el, bueno, el Josep Cribillera era l'endomusicòleg bandera, diguéssim, i ell i el Ramon Vilà són els que van començar ja amb els seus treballs que ja tenien fets, i a partir de llavors van fer moltíssima recerca i es va crear això, la fonoteca, que és una cosa a la qual es dona poca difusió i poc valor, però que té un valor extraordinari. Jo vaig poder-hi treballar en els primers anys, en els primers discos, fins i tot vaig fer recerca, cosa que jo no n'he fet mai gaire de recerca, però sí que n'he fet una mica. Recordo que vam anar amb el Pau Riols a enregistrar el Flavio Laire de Gelida, com a Juncosa, me sembla que es deia, com a Juncosa. Bueno, o sigui, està en el primer disc de la fonoteca, que és tot un recull del fons, i sortim allà, vam fer alguna cosa. I després vaig ajudar també en el disc que vam fer de les músiques de Valls, de la Festa Major, aquest també, i en el de la música de... amb la... de la no sé com és el títol, no me'n recordo exactament, el de Ballables per Gralla, ho vam fer amb la colla, amb els Grallers de Vilafranca, Colla de Mar. Amb aquest també hi vaig participar, i en el de Tarragona. Que en el de Tarragona me'n recordo que no sé què va passar, però vaig haver de ficar amb l'Adell a l'entrada de Santa Tecla, allà al mig de... l'Adell, que era el tècnic, a l'entrada de Santa Tecla, allà al mig de la coateria, era tot això, per gravar el so en viu de l'entrada de Santa Tecla, no? Però que és molt important que aquestes coses estiguin gravades. No només la senyora cantant o un senyor tocant la flauta, sinó el so de la festa, el paisatge sonor, que deia el Cribillera i que t'imagina que diem. Perquè els paisatges sonors canvien, eh? Si ara tinguéssim un paisatge sonor del Carnaval de Vilanova d'avui, no tindria gaire a veure amb el paisatge sonor del Carnaval de Vilanova de l'any 80, eh? I no fa tants anys, l'any 80. Em fa, però no tants. Bé. I... doncs aquí a la direcció aquesta de tal, recordo una xerrada amb el director general, l'Eduard Carbonell, que jo li deia, sí, però és que parlava del pressupost i dels diners i tal, dic, clar, però és que això nostre, i posava en dubte que fóssim, no posava en dubte, perquè clar, perquè el patrimoni, són els edificis, no? Però nosaltres som patrimoni viu. Viu? Que això no... potser no ho havia sentit a dir mai, eh? Potser no s'havia dit mai. Patrimoni viu? Vol dir que les pedres no són vives? Dic, home, no, les pedres no són vives, les esglésies o... potser sí que són... hi ha gent a dintre, però les pedres no són vives, eren vius les persones que les van posar, però no. En canvi, nosaltres, el patrimoni nostre és un patrimoni que viu i que passa les dificultats de la gent que viuen, diguéssim. És canviant perquè la gent canvia i perquè no deixa de ser patrimoni, o sigui, s'ha de cuidar com a patrimoni. I sobretot ha de tenir aquesta consideració. És la cultura popular, les esglésies són les esglésies i són de la Generalitat o són del Bisbat o són de qui sigui. Però el patrimoni immaterial és el llegat dels que no tenim herència, diguéssim. O sigui, la nostra herència és l'herència que hem... la nostra herència cultural és l'herència que hem heredat dels nostres pares, dels nostres avis, els que van crear aquesta festa, aquest vot de poble, aquest no sé què. Tot això ho hem heredat nosaltres i és la nostra herència. És clar que és un patrimoni. No cal declarar-lo com a la declaració de renda patrimonial, però no deixa de ser patrimoni. I ens ho hem de prendre així, perquè si no, no tindria sentit. Perquè hem de... si no creiem en Déu, diguéssim, perquè passegem Sant Fèlix o Santa Tecla o Sant Pere.
tots els passagers perquè és un vot de poble o perquè és una tradició que ens l'han llegat i és el nostre símbol de la festa. I, bueno, no cal que siguem un beat. Jo tinc hi ha una foto, que no, per aquí no hi és, però hi ha una foto meva portant Sant Pere. Quan era la Coella de Mar, per Sant Pere, bueno, encara el treuen ara, encara surt ara aquí al barri. A Vilanova la processó de les Neus no la fan, però per Sant Pere, aquí al barri, el dia de Sant Pere fem una processó, hi ha una processó marítima, i es treu Sant Pere, i jo quan era al casteller doncs, vaig portar a Sant Pere, doncs, content que un gínjol, diguéssim. I no es pot dir que sigui una persona precisament creient i religiosa, però sí que respecto. I a més considero que totes aquestes coses que ens venen d'un llegat, aquest llegat es basa en una cultura i es basa en una tradició i en uns fets que es van fixar en un moment i que nosaltres els hem agradat. I no és que no s'hagi de canviar, es canvien coses, tot es modifica, tot evoluciona, però la base no pot evolucionar. La base és em sembla que era el Mahler que deia que la tradició consisteix en... Em sembla que era el Mahler, eh? Això és quan els últims anys, quan vaig estar en el Pla Nacional de Valors, la Pepa Ninou, que ara en parlarem, buscava frases glorioses. I jo em vaig trobar una del Mahler que em va agradar molt, que deia que la tradició consisteix en fer vida contemporània mantenint la cendra viva, mantenint el caliu viu, en fer el que fem, però mantenir el que fem ara, però mantenir la cendra, el caliu viu, mantenir la flama encesa. Després és quan em va fer la definició de cultura. Aquesta és meva, eh? Allà Patrimoni, allà va néixer l'Aula de Música Tradicional. Una mica en combinació amb el FIMPT, eh? L'any 90-91, el Marcel Casellas, que és una altra de les persones que m'han, no només que m'han influenciat, sinó que hem sigut grans amics, som grans amics, i que ha fet una feina increïble, incommensurable, diria jo, gairebé, encara que soni grandiós, per dignificar la música tradicional i per posar-la al màxim nivell. Doncs ja n'havíem parlat, no sé què és, això dels grallers, des de l'Associació de Geganters de Catalunya, el Josep Maria Gol, un any entrevistat, ens havia dit, escolta'm, això de la música dels gegants és que és insuportable, és que tot són pitos i bombos i platarets, i no hi ha manera, hauríem d'aconseguir que hi hagués uns grallers o uns músics, no només grallers, músics que toquessin amb una certa dignitat i que toquessin bé, perquè el problema de tenir tants grallers, el creixement demogràfic dels grallers va provocar una caiguda en picat del nivell musical, no? I, bueno, el FIMPT vam organitzar al voltant del festival. El festival de seguida va deixar de ser només una programació, sinó que al voltant hi vam crear una fira de discos que és única. Jo que jo sàpiga no se n'ha fet mai més cap, eh? No s'han cagat amb altre lloc, diguéssim. Però aquí durant uns 8 o 10 anys vam fer una fira de discos de música tradicional, específicament de música tradicional. Hi venien discogràfiques de tota Europa i Amèrica, eh? I la gent trobaven aquí coses que eren introbables. O sigui, una cosa bastant, que va tenir molta prestància. I feien també jornades, fèiem xerrades, fèiem seminaris i fèiem coses, no? O sigui, al voltant del festival. I vam fer una trobada per parlar de l'ensenyament de la música i els instruments tradicionals. Ui, m'he deixat una altra cosa, mort de Déu. Molt important. Diria que també va ser aquí, a Patrimoni. Total, que el 91 vam fer una jornada aquí, que va venir el Josep Cribiller, va venir el Marcel Casellas, el Marimont, jo què sé, no seria capaç de dir quantes persones, però molta, el Josep Maria Gol, gent del món de la cultura i del món de la música. I el Marcel va fer com un manifest, que encara deu estar en algun arxiu, dient doncs, que la música era una part fonamental del paisatge cultural del país i que ens havíem de dotar d'una eina perquè la gent pogués estudiar música tradicional d'una manera coherent, unificada, integral i del màxim nivell.
I vam començar l'any 92, encara estàvem, com dic, a Patrimoni, amb una cosa que es va dir curs de mestratge en música tradicional. Què és això? En Josep busca entre els papers que té a la taula, però finalment no agafa res. Vam començar només a Barcelona, lògicament, a l'escola Virtèlia, i vam tenir uns 40 alumnes. 40 alumnes que ara tots són músics, pràcticament tots són músics de primer nivell, i que estan, alguns d'ells, són els músics que van ser la primera fornada de la nova onada de grallers, de flabiolaires, de sacaires, d'acordionistes, que ara tenim, que es poden, ara sí que podem dir que estan al nivell completament homologable en qualsevol país d'Europa. No són tots, evidentment, però tenim molts, n'hi ha molts. I amb això, i això va ser la feina, això després, l'any següent ja es va dir aula de música tradicional i popular. No, aula de música tradicional, no popular. Aula de música tradicional. I va ser el projecte estrella durant molts anys. Jo en dic projecte estrella i no és perquè el portés jo com a coordinador, sinó que és perquè el que es menjava més diners. Es menjava molts diners. I els directors generals que van anar venint patien molt amb aquest projecte. Era un projecte formatiu en el qual el primer any eren 40 alumnes, després va anar creixent, però l'any que eren més, potser eren 200 o 300. Clar, això no és molta gent. Però clar, la feina que feia aquesta gent era fonamental, perquè aquesta gent que sortien d'aquí després eren els que feien cursets en altres llocs, els que feien cursos en altres llocs, i per tant això s'escampava com una taca d'oli. I era aquesta la virtut de l'aula. L'aula era formar, la primera denominació era potser més clara que la de l'aula, era curs de mestratge. O sigui, era perquè que era una mica el que ens havien demanat des de l'associació de geganters. No? Necessitem mestres que ensenyin a les colles que volen tenir grallers, que volen tenir mitges cobles, sacaires, flabiolaires, que ens ensenyin bé, que puguin tocar en condicions. I a partir d'aquí és una altra de les feinades que m'ha omplert la vida, per dir-ho, perquè és molt fàcil de dir, però l'aula es va estendre per tot Catalunya. Vam tenir aula primer a Figueres, després a Tarragona, després a Lleida, després en algun lloc hi va haver un canvi, de Tarragona a Vilaseca, de Figueres a Salt, però era una feinada, portar això era una feinada increïble, amb un claustre de professorat que cada vegada creix més, alumnes amb un pla d'estudis que incluïa tot, des del primer nivell de solfeig fins a l'últim curs d'harmonia i d'harmonització i d'improvisació i de tot. O sigui, era dotar els instruments tradicionals d'un pla d'estudis com si fossin, no, perquè són un instrument de música i, per tant, necessita la mateixa formació que qualsevol altre instrument. I va haver gent, hi ha hagut alumnes que han començat de zero i s'han estat 8 anys estudiant a l'aula. I han sortit, doncs, a més van crear uns certificats que no van arribar a ser mai certificats oficials, però que en molts llocs els demanaven com a garantia de que aquest senyor sabia tocar. I sabia no només tocar, sinó ensenyar. Perquè hi havia didàctica, hi havia folklore, o sigui, no només explicàvem teoria musical, sinó que explicava també context. Hi havia gent, a més, el folklore va començar a fer el pla d'estudis del Javier Oriols i després hi va afegir gent de la talla de la Josefina Roma, per exemple. Vam tenir un professorat de músics, tots els noms importants de la música, o molts, vaja, perquè potser algú no va poder, però molts van passar per l'aura, el Toni Xuclà, el Pare del Cabell, el Toni Xuclà, el Carles Belda, en fi, tot el que sé, el Marimon, és impossible recitar tota la llista de professorats perquè diguéssim que va ser un projecte que va aconseguir canviar el paisatge sonor de la festa tradicional a Catalunya completament. Vam col·laborar moltes vegades amb el CAT també, a part d'aquells també van ser professors i coordinadors, ells també feien grup, hi havia altres llocs evidentment que van començar a fer cursets i cursos regulars. Fins i tot hi havia llocs que potser va arribar un moment,
en el curs dels anys, que el fet de que nosaltres, que el Departament de Cultura dediqués tants diners a l'aula, feia que les subvencions que potser haguessin hagut d'anar a Olot, per exemple, que hi havia escola també, o a Reus, no fossin lo generoses que haguessin hagut de ser. El gran problema era els diners, els pocs diners que sempre ha tingut la cultura tradicional dins dels pocs diners que sempre ha tingut cultura. O sigui, si cultura ha sigut sempre un gran cul de la Generalitat, doncs cultura tradicional ha sigut un gran cul del Departament de Cultura. Sempre ha sigut així. I quan es va crear el CPC-PTC el 1993, va venir el senyor Joan Vidal i Gaiolà, jo crec que un dels errors va ser que li van donar un càrrec que és el de president. I ell que et semblava que eren més que els altres directors generals o que tenia més autonomia. En principi, va ser aquest nom, i va ser això sí, perquè s'havia de crear, seguint el mandat del primer Congrés de Cultura Popular, s'havia de crear una institució autònoma dedicada a la cultura popular. I el que ara és el Portal de Santa Madrona, l'edifici del Portal de Santa Madrona, que són uns baixos i tres pisos, un altell i tres pisos, jo he anat amb el Josep, amb el Toni Anguela, de visita d'obres, perquè tot aquell edifici sencer havia de ser per cultura popular. Tot, no només per l'administració, sinó també per les entitats. Hi havia d'haver-hi com una mena d'hotel d'entitats i espai, tot l'espai de baix, que era per fer-hi exposicions, en fi, hi havia de ser dedicat explícitament, i això sortia en el pla polític de Convergència, d'aquells anys. I, en canvi, no només no va ser, sinó que ens en van donar només un tros i al cap de 3 o 4 anys ens van fotre fora i ens van exiliar allà a Diputació. Pel que sigui, quan hi ha un gran congrés o una gran moguda amb molta gent, es diuen unes coses, però després a l'hora de la veritat no es compleixen. I el senyor Vidal, jo tinc la sensació, i a més alguna vegada jo parlant així en off, així anava, que els consellers li tenien mania, o una certa mania, perquè com que tenia un càrrec amb el qual càrrec podia parlar directament amb el president, doncs el pressupost, a l'hora de repartir-lo, sempre hi ha els últims tontos, que o sigui, sempre ens quedàvem amb les engrunes. No era un director general, o sigui, el conseller posava i treia directors generals. El senyor Vidal va ser president del centre durant 11 anys, me sembla. O sigui, va veure uns quants consellers. Era com una cosa que havia de ser autònoma, havia de tenir personalitat jurídica i ser autònoma, però no ho va ser. Per tant, depenia 100% del departament. Però a l'hora de la veritat, ningú se'n recordava de nosaltres. L'aula ens menjava molts diners i potser no, segur. Alguns projectes d'aquests, el Vallès Oriental, el Reus, la Garrotxa i altres llocs, doncs van estar més abandonats del que haurien d'estar. Treballar a l'administració no és fàcil perquè tu voldries ajudar a tothom i resulta que els diners, jo sempre li deia a Marcel Casellas, Marcel, això no és la bota de Sant Ferriol. Perquè sempre deia, escolta, amb una mica més de diners podríem fer un curs. I jo li deia, però és que això no és la bota de Sant Ferriol. I clar, ja és una meravella que cultura pugui tenir una aula. Perquè això, tots els consellers em diuen el mateix. Això hauria d'estar ensenyament. I ensenyament, senzillament, no en volia saber res. Res. No volia ni sentir-ne parlar de la gralla i del Flabiol i del sac de gemecs, durant molts anys, i aquesta ha sigut una batalla perpètua, allà. Bé, ja està, l'aula va ser això, va durar 20 anys, que són molts anys, i va canviar el paisatge sonor d'aquest país, el va canviar completament, perquè va formar una quantitat enorme de músics que avui són capdavanters, i l'ESMUC, l'Escola Superior, doncs es va nodrir de l'aula. Tots els professors de tradicional de l'ESMUC han sigut professors de l'aula, abans, tots, sense excepció. I no només això, això i també una mica la filosofia. La filosofia de que els instruments tradicionals, la música tradicional, ha de tenir el mateix tractament que qualsevol altre tipus de música i qualsevol altre tipus d'instrument. Ja està. Bé, després aquí
el 93 s'anem es torna a unificar les dues, la Secretaria de Difusió Cultural i la, el Servei de Cultura Tradicional, i ens anem tots junts aquí a Santa Madrona amb el senyor Vidal i Gavilada, director general. Jo no vaig viure el canvi perquè a mi, just en aquella època, em van enviar al País de Gales amb una exposició, que això és una cosa que, com que només es va fer al País de Gales, la porto aquí un catàleg, aquí no s'ha conegut poc, però una exposició que es va dir a l'Esperit de Catalunya, i no sé per què em va encolomar el comissariat d'això, o sigui, muntar-la, amb una paraula, muntar, fer els textos i posar-hi les coses. I jo vaig estar-me 15 dies al País de Gales, o 15 dies o més, just quan anàvem de Diputació allà a Santa Madrona. I després una altra vegada, una setmana més o 10 dies, a desmuntar-la al novembre, quan ja s'havia acabat. Va estar 6 mesos aquesta exposició allà i va tenir, en un centre cultural de la Unió Europea, Slangohen, que és un poblet petit al nord de Gales, tocant Anglaterra, prop de Manchester, relativament prop de Manchester. I va ser una exposició interessant. És on te deia jo, de vegades explico històries al Facebook, que vaig portar el pòster, un pòster que potser l'havies vist, que estava darrere meu allà a la banca, el pòster del 4 de 9 de la Colla Vella, el primer 4 de 9, doncs el vaig portar allà i els anglesos al·lucinaven, els anglesos i els galesos al·lucinaven bé allò. No donaven crèdit, diguéssim, que fos real allò. Una mica com, sí, una mica com nosaltres a l'època, eh? Esclar, això de Langhoven era el 93, per tant ja feia anys, sembla ser el 82 o el 81, el 4 de 9, eh? Me'n recordo, sí, 80 o 82. Però quan, a l'època del 4 de 9, els castellers de peu, diguéssim, que vam anar a veure, jo m'ho creia, però hi havia gent que no s'ho creien que es pogués fer, que deien que ara aquestes fotos estan trucades, home. Ja a sota hi ha fotos dels finals del 19, amb 4 de 9 i 3 de 9. Dèiem que allà aquestes fotos estan trucades, que hi posaven fustes a baix. No, era quasi bé una cosa mitològica, no? Gairebé. Era boi mitològic, un 4 de 9. Bé, no ho dic perquè això va ser una feina que va fer, que em va costar una feinada. Recordo que vam prendre, per exemple, una de les coses que vaig prendre va ser la bandera de la mort de Verges. No vegis el que em va costar aconseguir-la. I vam prendre el Sant Jordi de la capella del Palau de la Generalitat. Com que aquí anava el president Pujol a inaugurar això, em penso, eh? Sí. I vam fer, en fi, aventures. Això són aventures. Bé, després aquí, un cop a Santa Madrona, va haver-hi l'Expo Cultura, que va ser quan va entrar el Malià, el Josep Roig i aquesta gent, que va ser una altra feinada increïble, però que el senyor Vidal va voler fer-la, i va ser realment molt gruixut, hi va participar molta gent, i jo hi vaig participar una mica de canto, ajudant en coses puntuals. A més, els dies de l'Expo, els dies que tocava, va ploure tot el que no havia plogut en 10 anys. Però que va ser un èxit, el capdavall de participació va ser un gran èxit. I després, el segon immediatament vam començar amb la feinada del segon Congrés de Cultura Popular. Que a mi el senyor Vidal em va encomanar que fes una prèvia de què podíem fer, la vaig fer i no va acceptar cap punt. Perquè clar, jo vaig fer un congrés que fos una mica superar el primer congrés i posar punts conflictius, i no conflictius, dic, bueno, per exemple, jo que sé, parlar de Països Catalans o parlar de què fan els esbarts, que s'haurien de reinventar, i posar una mica de caliu a la cosa, i no, llavors, bueno, i al final va fer el congrés tal com va anar, que va ser un congrés, sí, amb molta participació i amb molta activitat, però que com a congrés jo em vaig sortir una mica desenganyat, tot i que jo al final també em van encolomar
fer una ponència de la Setmana Santa, que, en fi, aquest és un altre dels morts que he arrossegat durant molt de temps, i jo em vaig... he portat l'estigma de ser aficionat a la Setmana Santa i a les processons, i no és veritat, no és veritat. El que passa és que una de les grans coses que fèiem els primers anys, una de les grans feines que teníem els primers anys, és respondre al telèfon i donar informació. No existia, el 112 no devia existir encara, ni res de tot això. I quan arribava una festa concreta ens trucaven i ens preguntaven coses. Escolta, tot ho passava en el Servei de Cultura Tradicional. I ens preguntàvem coses sobre la Setmana Santa i al final jo vaig dir, bueno, escolta, jo haig de saber què passa aquí. I va ser quan vaig començar a córrer per les Setmanes Santes. I també per una altra cosa, la primera... Vaig estar un temps, al principi de tot, tornem al Palau Marc, fent subvencions. La primera subvenció que va caure a les meves mans va ser la processó del Silenci de Badalona. La primera, potser per això els he tingut un cert carinyo. I estava tan ben explicat i estava tan ben fet que jo vaig buscar informació, no vaig poder anar al processó perquè, clar, li havia de fer l'informe, i vaig fer un informe i li vaig haver de vendre la moto amb el senyor Manent, perquè era una processó d'ajudar. I això que el senyor Manent era una processó, vols dir? I llavors vaig començar amb la història, una processó no ha de ser cultura, o sigui, és sobretot per una part de la gent, i a més a més hi ha una part de la passió, hi ha molts elements populars, hi ha tot un guarniment dels carrers, hi ha tot una activitat que és una activitat cultural, en el fons hi ha una part de música, hi ha els estaferms, i van subvencionar aquella processó, molt pocs diners, però la van subvencionar. La segona, o tercera, una de les primeres, va ser, que aquesta també ho vull dir perquè és una medalla que em poso sempre, és la del Tradicionarios. La primera subvenció, recordo com si fos ara, el Jordi Fàbregas i el Pep Fornés intentant vendre amb la moto amb mi que s'havia de fer el Tradicionarios. I jo vaig dir, mira clar com me la vengui la moto. Jo hi posaré sang i fetge perquè us aprovin la subvenció i es pugui fer això. I llavors vaig haver de vendre jo la moto al senyor Manent. L'Anguela de seguida s'hi va posar bé i van... no una subvenció, sinó que van apostar, jo crec que des del primer dia, vaja. Segurament amb menys diners dels que calien, però és que això era el problema de sempre. Però des del primer moment vaig fer un informe i m'agrada dir que vaig fer un informe favorable que es pogués fer als Tradicionarios. Subvencionar, no que es pogués fer, que es pogués subvencionar. Tornem allà. Bueno, el Congrés una altra feina, va fer moltes de feines bones, en la que vaig participar jo, a part de l'àmbit aquest, la ponència aquesta que vaig fer de les Setmanes Santes, que vulguis o no, a còpia d'anar buscant, d'anar corrent, doncs sí, clar, vaig conèixer una mica la Setmana Santa catalana, que és una Setmana Santa molt viva, molt desconeguda i molt desvinculada de l'Església. Jo he arribat a trucar a llocs, a bisbats, per exemple. I és clar, la setmana, el processó de... processó? Quina processó? I sí, aquí depèn de estar fent una processó que... vostè no... aquí el bisbat no... Però si surt de la catedral, la processó. Ah, sí? La Seu d'Urgell, concretament. Molt desvinculada de l'Església, en alguns casos, I, evidentment, hi ha algun capellà que s'hi vincula, però... l'estament jeràrquic eclesiàstic no s'hi apunta gens amb aquestes coses i en canvi hi ha doncs, un moviment popular que s'han recuperat les processons de la mateixa manera que es van recuperar moltes altres coses durant aquests anys 80 i 90 i amb el mateix impuls associatiu, diguéssim, el mateix impuls de base d'associació a la immensa majoria dels llocs. Això del Congrés, vaig fer això i vaig fer, una altra feina que vaig fer en el Congrés, en el segon Congrés, va ser el primer decret sobre el funcionament dels grups de foc. Això que dic, aquesta denominació dels grups de foc, jo diria que ve d'aquí, ve del segon Congrés o de poc abans, amb el Pep Bargalló, el Paco Cruz, i la gent del Tol, Jordi Bertran, i gent d'aquella època vam fer una descripció del que és un grup de foc, el que és un
correfoc, que és un grup de diables tradicional, un ball de diables tradicional, un ball de diables amb parlaments, de tot aquest tipus de coses, i una mica de com havia de funcionar. Ara ja està superat, això. Però vull dir que en aquells moments el Congrés va servir per fixar una mica això i vam fer una bona feina amb aquest primer decret. I després d'això, després del Congrés, jo recordo l'últim, em sembla que la cloenda del Congrés va ser a Lloret de Mar, no sé si era 95 o por ahí, i recordo veure baixar del cotxe a la Pepa Ninou. Allà vaig conèixer la Pepa Ninou, i la Pepa Ninou va començar després del Congrés com a gerent del CPC-PTC. I amb la Pepa Ninou comença una nova època. La Pepa Ninou ha sigut molt vilipendiada, però jo haig de jugar una carta a favor seu, perquè va donar una empenta increïble a l'activitat del centre, molt gran. I amb aquesta empenta va empentar amb algú fora, diguéssim, no? I un dels que va maltractar sense voler-los maltractar, però uns dels que no va fer gaire cas, perquè ella volia acció, va ser recerca, el servei de recerca, vaja, sí. Els va... No era el seu i no els va tenir gens en compte, i per això gent com el Salvador doncs li tenen, i el Ramon, li tenen, no van estar bé durant el seu mandat, no? I els altres vam pencar com mai, la veritat és aquesta, perquè ella tenia una visió, massa ambiciosa per lo que érem nosaltres, els recursos humans i materials que teníem, però malgrat tot va aconseguir, per exemple, l'expansió, la gran expansió de l'aula és perquè la Pepa ens va empènyer. Ens va empènyer i nosaltres ja ens anava bé, no? Però de vegades dèiem, Pepa, no, perquè hem d'arribar a tot arreu, perquè s'ha de fer tot. La FESCAT es va crear perquè ella ens va empènyer. I ens va empènyer molt. I llavors sí, evidentment, que en teníem ganes i que ens hi vam posar, però ostres, pencaven tant, o sigui, era tant el que havien de fer que de vegades anaves, o sigui, de vegades acabaves volent engegar la merda, diguéssim, no? Però bueno, la FESCAT en poc temps, hi havia el Lluís Puig i el Joan Grau havien, en aquella època, havien entrat a finals dels 80, van entrar al final del 80 o començaments del 90, va entrar a la Secretaria de Difusió Cultural, després ens vam trobar, el 93 ens vam trobar en el CPC-PTC. El Lluís Puig ja havia muntat el Dansàneu, com un curs d'estiu de dansa, no? I la idea nostra va ser, el meu i dels altres tècnics, va ser muntar una escola d'estiu. La FESCAT el primer any es va dir Escola d'Estiu de Cultura Popular, va ser l'any 97. I vam dir que fem el Dansano i fem un curs més de música i un altre de jocs tradicionals. Vam fer aquests tres i llavors l'any següent ja la Pepa ja ens va empènyer a fer un campus amb multitemàtic, no? I ja vam fer un campus i l'any següent el campus ja se'n va anar a Llívia i ja es va transformar en un monstre, en una cosa molt gran, amb 500 alumnes. El Dansano era inicialment, doncs, era un curs amb 40 alumnes o 50, i els cursos monotemàtics, doncs, eren cursos petits, però Llívia era una cosa monstruosa, no monstruosa, però dic monstruós sense ànim pejoratiu, però era una cosa molt gran, amb moltes coses, amb molts tallers, cursos, professors, necessitats de tota mena, hotels, albergs, que va donar una feina terrible i que va mantenir el servei de promoció i el meu servei, que era un servei, bueno, no era un servei, la Pepa, la distribució per servei no li va agradar i ho va transformar en coses, o sigui, funcionaven gairebé com si fóssim una entitat autònoma, quan no ho érem en absolut. Barlic passava dels serveis i va crear unes coses que en deien àrees. I el senyor Vidal un dia em va dir, tu ara seràs cap de colla de l'àrea de... Però si ens mateix, cap de colla de l'àrea de formació, perquè no em podia dir cap de servei perquè no érem cap de servei ni a res. Cap de colla de l'àrea de formació, o sigui, i l'àrea de formació, que era la meva, amb tres persones més, la Judit, Javier Arniges després, i
i algú més que havia treballat per allà. I el Josep Ullé, que no n'he parlat i n'he de parlar. I, i el servei de promoció, estàvem tot l'any ocupats amb això, perquè era una feinada horrorosa, i a més havia de portar l'aula. Llavors, a més, encara la Peva va crear una cosa encara més ambiciosa, que era Arrels, que el coordinador d'Arrels havia de ser el, va ser, vaja, el Javier Níges. Arrels era una cosa realment molt, molt ambiciosa, que si hagués funcionat, el que passa que no estava en el nostre abast. Consistia en posar un tècnic de cultura popular a cada consell comarcal, o sigui, consistia en que cada consell comarcal tingués, pagués un tècnic en cultura popular a tots els consells comarcals, i que des d'allà, des del centre, oferíssim a aquests 41, em sembla que eren consells comarcals, un paquet de formació de tota mena per les entitats. Bàsicament per les, anava adreçat a les entitats. Des d'una cosa que es deia a la calaixera, que hi havia formació, doncs, cursos de música, cursos de dansa, cursos de jocs tradicionals, cursos de fer artesania, cursos de gastronomia, de tot. Que era una mica passar, agafar lo del campus de Llívia, lo del campus de cultura popular, i passar-ho a cursos regulars durant tot l'any, això la calaixera, però llavors a més hi havia la gestora, que era per ensenyar la gent a gestionar les entitats, a gestionar econòmicament, les noves tecnologies, no sé què, bueno, tecnologies d'aquella època, clar, però la gent no sabia fer ni un ordinador, però bueno, doncs això, no? Crear bases de dades, etc. Hi havia la gestora, hi havia la calaixera, hi havia el fet a mida, que era algú que es volia muntar, que volia muntar una festa, doncs tu li donaves els elements per muntar una festa, per crear una festa, per dissenyar una festa nova, un barri, un... no sé. Era una cosa immensa, immensa, i això ho havíem de fer entre el Javier Níges, jo i els consells comarcals. Derrapava per incapacitat material i humana, econòmica, material i humana. Però tot i amb això vam fer una quantitat de cursos per tot arreu, que no tinc les dades aquí, haurien d'estar al departament, però va ser moltíssims i va durar bastants anys. Va durar, de fet, fins que va aterrissar el senyor Bello i ens va dir que això era cosa del Felip Puig i que fora. Que no s'ho va poder carregar del tot, perquè allà des del territori molta gent va dir nosaltres volem seguir fent cursos d'això, i sense dir-se res va continuar havent-hi cursos d'aquests. Però durant uns quants anys van fer moltíssimes coses i m'hauria d'extendre durant hores per explicar-ho, quan se li acabaria la bateria a Manel. Volia recuperar l'Oller? Volia recuperar l'Oller i altres coses. Una cosa que volia recuperar dels primers anys, dels anys 80, era el SEIT. El SEIT va ser una prova que vam fer allà, per això que deia que l'ensenyament mai ha volgut saber res de la música tradicional, mai havia volgut saber res fins l'últim any de la meva vida laboral. O sigui, vam fer, el SEIT era Seminari d'Incorporació dels Instruments Tradicionals Catalans a l'Escola. La gralla i el flabiol, aleshores lectives de música. Vam fer un pla pilot, o sigui, això, els que s'hi van ficar molt a fons van ser els Garrofers, el Mataró, el Rafael Mitjans i la Teia Soler, i també el Xavier Riols, la Roser Oliver, i, bueno, hi ha altra gent que em deixaré algú i ja demano ara que em perdoni tothom, perquè segur que em deixo la tira de gent. Doncs van fer un... i es va publicar, em sembla que són aquests d'aquí. En Josep assenyala la llibreria. Es van publicar tots els materials pels alumnes, es van buscar escoles, es van buscar tres escoles que fessin el pla pilot, una va ser la dels meus fills, aquí a Vilanova, l'escola Llebeig, una altra a Barcelona, l'escola Itaca, i una altra a Valls, la Verge de la Candela, que tenien professors, que totes eren, que tenia algun professor, aquí a Vilanova hi havia de professor Xavier Planes, que era un dels grellers de la Cort, que era un dels grups punters, hi havia de Flaviola Isabel Pla, que després va ser la primera cap d'estudis de l'aula, i després va ser la directora del Conservatori d'aquí a Vilanova. Les coses que tenien algun profe, doncs, sensible,
I aquestes escoles van incorporar Flavio Ligralla des de, em sembla que era des de quart de GB fins a vuitè. Primer Flavio, amb els cursos més de quart o tercer de GB, els cursos més baixos, i després Gralla. Gralla i percussió. O sigui, es feia timbal, Flavio el tamborí i Gralla. Ben bé de fer flaviols expressos, ben bé de fer tamborins per nens, una feinada increïble. Es van fer tots els materials pels alumnes de repertori i de tècnica, tots els materials pels professors, estan editats tots, eh? I finalment es va fer la memòria d'això. Va durar, no sé, 4 o 5 anys. 4 o 5 o 6 anys va durar. I es va fer la memòria i es va publicar. Només per demostrar que es podia fer i que era factible que en comptes de tocar la flauta dolça, que no sabés per res, els nens toquessin a les escoles de notes lectives instruments tradicionals, i després amb aquests mateixos nens es podien incorporar a la festa del poble, i a més això està demostrat, ho podia demostrar. Cada any es feia una trobada, a més. I, bueno, el Departament d'Ensenyament va passar olímpicament del tema. I es va quedar com una cosa feta. L'altra cosa que volia parlar era del Josep Maria Oller, que també ens ha deixat no fa massa, fa un any, més o menys. L'Oller era un historiador que coneixia el senyor Manent, i el senyor Manent el va portar, el va fer entrar allà, allò que dèiem, buscava gent, perquè una de les dèries, però que la va assumir, curiosament, Cultura Popular, perquè això no qui ho havia d'assumir, era ensenyar història de Catalunya. Sobretot, i aquesta era la gran d'això del senyor Manent, als immigrants, a la gent que no la coneix. No cal que vagis a l'entitat principal del poble, idea. No cal que vagis als que... Has d'anar a la gent que no saben res, el que no coneixen el país. Has d'anar allà i fer i explicar-li la història de Catalunya, explicar-li. No sé el que havia d'explicar, el senyor... I llavors va crear uns cursos, que era conèixer Catalunya, i l'Oller, amb una agenda, va anar creant tot un grup d'informadors i de col·laboradors a tot arreu, per tot el país, eh? I va començar a fer cursos. I a través de telèfon, agenda, que t'interessa, va. I llavors ell buscava el professorat, buscava, no ho feia pas ell, buscava el professorat, buscava la gent dels instituts i tot, i va començar a fer cursos. Després això es va eixamplar amb Cultura Popular, realment. Llavors va començar a fer cursos més amplis, i amb altres coses, eh? Amb geografia, de tot, gastronomia, en fi. Però bàsicament seguia sent història i folclor, diguéssim, folclore. Sense dir-ho pejorativament, eh? O sigui, Cultura Popular, vaja, Cultura Popular. I això ho va fer des del primer dia fins al que es va jubilar, amb una agenda, però va fer milers de cursos, eh? O sigui, és una d'aquelles feines que... Perquè jo amb l'Oller, els últims temps, el tenia amb aquesta mena de colla de formació, que no era ni un servei ni una àrea de formació, el teníem allà. I amb l'Arnigas i amb la Judit, l'Oller, a veure, el dia que tu te'n vagis, el dia que et jubilis, que quedi algú, no, l'agenda, jo tinc l'agenda. No, no, o sigui, era un treballar... A mi no em vinguis ara, em fes una base de dades, jo haig de fer cursos, jo necessito fer cursos. Home, però que tinguéssim una base de dades amb els professors i amb els alumnes, com per saber quants cursos s'han fet, quants alumnes hi ha hagut, no els en vam sortir. O sigui, el Pilar va dir, escolta, que faci... Ell anava per feina, però allò que dius, per feina, va fer mils de cursos que probablement no estan referenciats enlloc. És una mica tràgic, però... La feina la va fer, que és l'important. La feina la va fer. Vaig arribar a fer cursos jo, sí? Gràcies a ell. Sí, eh? Sí, de literatura, fins i tot català. Literatura, sí, o sigui, dic, va eixamplar només a història, però va eixamplar amb això, amb literatura, amb geografia i amb cultura, eh? Sí, sí, sí. Folclor. I tenia una xarxa d'informadors fidels, sí, sí. Ja està, ell era purament un historiador, eh? Ell, però... I té llibres, molts llibres publicats, sempre deia que ell tenia llibres... Ell el que havia de fer ja ho tenia publicat. Els seus llibres estaven a la biblioteca del Congrés dels Estats Units i amb això ja estava content. Ara, aquí anava per feina.
Val, doncs això, durant aquesta època de final del CKCPTC, amb la Pepa Ninou com a gerent, doncs, entre l'aula i la Fiscat i Arrels, que eren els tres programes que portava jo, doncs, era una autèntica bogeria. Jo, a l'època de la Fiscat, parava molts, perquè anava de Llívia, de Torroella, i de Torroella, Horta de Sant Joan, i d'Horta de Sant Joan, a Esterri, en fi. Parava absolutament boig. I que vam treballar molt en aquella època, i va ser molt intens, molt intens, molt intens. Tan intens que quan es va acabar aquesta època hi va arribar el Ferran Bello, el primer govern tripartit, aquells 3 anys, pràcticament es va viure de la renda de les coses, almenys en la meva àrea, l'àrea del servei de promoció i el servei de i l'àrea de formació, van viure de tot el bagatge, de totes les activitats que feien fins aleshores. I després, en el segon tripartit, quan va arribar el Fontvila i la Teresa Clotet, i quan dic iconoclasta, la Teresa Clotet. Però bé, llavors la feina principal en aquella època, van seguir fent aquests programes, i la feina principal va ser, la declaració, l'aparició de la declaració de festes patrimonials d'interès nacional, els canvis que hi va haver amb aquest tipus de festes, que això ja havia sigut una cosa que ja l'havia creat la Generalitat als anys 80, i que jo ja havia intervingut bastant en aquella època, i va haver la creació d'aquestes noves denominacions, i el primer cert rifirrafe inicial, perquè pretenien una altra vegada que fes informes sense haver vist les coses, jo aquí recordo que en vaig fer un sense haver-la vist mai, en aquest moment, és greu que no l'hagués vist, però no havia estat mai a la Festa Major de l'Arbós, i vaig haver de fer l'informe perquè es pogués declarar com a festa patrimonial d'interès nacional. I ja vaig dir, aquest és l'últim que faig sense haver vist la festa, o sigui, jo no puc, o sigui, fer un informe d'una cosa que no he vist. És que és així, no? I si un tècnic ha de canviar, o sigui, ha d'agafar el cotxe o el que sigui i anar pel país, doncs justament és una de les coses que cal fer. El departament ha d'estar en contacte amb el país, perquè si no, el CKCPTC, que en l'època encara era CKCPTC, no és una entitat estrictament administrativa, no ho era, no ho ha sigut mai aquesta direcció general, una entitat administrativa, sinó que ha sigut una entitat d'acció cultural, per dir d'alguna manera. Encara que l'acció cultural no pertany a la Generalitat, no hauria de pertany a la Generalitat, sinó hauria de pertany a les entitats i a la societat civil, això està claríssim. Però que, com que hi havia algunes mancances, aquestes mancances les havia de solucionar algú o les havia d'atendre algú. I per tant, bé, en tot cas, en base a les festes patrimonials i festes d'interès nacional, etc., va ser per mi va ser la feina principal d'aquells anys. També al costat de l'aula, que seguia funcionant. I a més a més estava funcionant ja cada vegada amb menys recursos. I jo recordo haver fet, per exemple, que van representar una bona feinada, però que penso que va ser que fos interessant, la declaració de festa patrimonial d'interès nacional per la Sardana. La primera va ser la Sardana, amb un bon, també, alguns rifirrafes importants, perquè ells pretenien que fos, pretenien donar-li la denominació de dansa nacional de Catalunya, com si les altres danses no fossin nacionals, diguéssim. I aquí, doncs, vam haver de tindre alguna conversa amb els sardanistes i amb els directors generals que no volen incomodar amb els sardanistes, o cada gremi defensa el seu. Vam fer aquesta declaració, després la de la Jota, que és una altra dansa nacional, evidentment, i després la dels bous, la de les festes amb bous, que aquesta va ser alguna cosa més que polèmica i és una de les rabiades més fortes que he agafat jo al departament, perquè després de fer-me anar allà, de conèixer la festa a fons, de fer un informe amb totes les garanties i de tot el que es va fer, de tota la feina que des del departament i des de les entitats, des de les penyes, que fan, sobretot a les Terres de l'Ebre, bàsicament a les Terres de l'Ebre, que organitzen i que porten les festes amb bous, després de demostrar
de tota manera possible, que les festes amb bous tenen tanta tradició com qualsevol altra festa de Catalunya o més, i que a més són una festa que ens agermanen amb les terres, amb els territoris de parla catalana de la, del Baix Aragó i del País Valencià, doncs aquesta declaració, després de ser aprovada pel Consell, no sé com es diu, no sé com es deia en aquells moments. Consell de Cultura. Consell de Cultura, el nostre Consell, diguéssim, el Consell. Va anar, només li faltava anar al govern, diguéssim, que aprovés el govern, i el secretari general la va aturar sense cap explicació ni cap raó objectiva ni subjectiva, i la va deixar morta allà a la seva taula i no es va arribar a aprovar pel Consell Executiu. Cosa que és un greu... El territori s'ho va prendre com un greuge, i jo com a tècnic també, perquè no pot ser que una cosa que està demostrada i està explicada i està justificada i de totes les mil maneres possibles, senzillament per una qüestió política, deixi de tenir una consideració cultural que la té implícitament. Però l'administració és així. Ja està. Després, això érem ja, havíem passat de Diputació al passatge de la Banca, el nostre itinerari perpetu, diguéssim. No hem parat mai. Jo encara, els que van entrar abans que jo encara van anar a més llocs. I després del passatge de la Banca va ser aquí on va canviar una altra vegada el govern, va tornar a Lluís Puig, després de la seva etapa privada, va tornar Lluís Puig com a secretari general, com a director general. Afortunadament, amb el Lluís Puig vam poder tancar l'aula d'una manera raonable, tot i que algú, evidentment, i recordo, sobretot penso en els professors, en el claustre de professorats de Lleida i amb altres professors que ho van passar malament quan l'aula es va tancar, jo sempre no em cansava de dir en tots aquests 20 anys que va funcionar l'aula, vaig repetir mil vegades, l'aula no és una entitat. L'aula no té personalitat jurídica, l'aula no és res més que un programa del Departament de Cultura. És un programa, i és una sort, una carambola pràcticament que durant 20 anys el Departament de Cultura hagi dedicat tants diners i esforços de tota mena a una activitat d'ensenyament. Què és d'ensenyament? És que hauria d'assumir l'ensenyament. Hem fet aquesta feina de substitució i l'hem fet de la millor manera possible, però això s'ha de tancar en algun moment. I en aquells moments, per qüestió de pressupostos i per mil qüestions més, gràcies a en Lluís Puig vam poder tancar-la, per dir-ho així, de la manera menys traumàtica possible, perquè evidentment hi havia un claustre de professors que portava 20 anys treballant, en alguns casos. I que afortunadament, es va, almenys en bona part, va poder quedar externalitzada a Tarragona, a Salt, i també a Tortosa, també, i en fi, segueix funcionant d'alguna manera, però vinculada al departament amb subvencions, m'imagino, no sé exactament, però m'imagino que sí, però l'esperit, diguéssim, aquell esperit de fer que la música tradicional tingués el mateix tractament que qualsevol altra classe de música i que les festes tinguessin doncs, els músics que es mereixen, doncs penso que la feina es va fer i es va fer de sobres i es va poder tancar bé. I després amb el Lluís Puig, com que ja estava mig jubilat, va ser quan vam començar a parlar amb el Lluís Puig i amb la gent del departament, amb vosaltres, amb el Toni, amb la Rosa, de una cosa que havia aparegut, la intenció havia aparegut dins de l'aula de música tradicional, és a dir, que juntament amb l'aula de música tradicional durant uns quants anys va funcionar també l'aula de dansa tradicional que dirigia el Joan Serra i que la va suprimir d'un cop de pluma sense avisar-nos ni a mi, ni a la Pepa, ni nou, al senyor Vidal, senzillament perquè costava diners i perquè no hi havia diners. No perquè no hi cregués o perquè no cregués que era important, és que no hi havia diners. Però que durant uns quants anys va funcionar molt bé. El Joan Serra, que a més era professor de dansa de l'aula de música, que tenia com a dansa com a una de les assignatures, va morir sobtadament, o molt poc temps, l'any 2013. I ell, que havia sigut una de les persones que havien donat impuls, no només a l'aula de dansa, sinó també a la música. I altres coses, la FESCAT, etc. I vam dir, ostres,
s'ha mort el Joan Serra i no acostumava a escriure gaire. No ens quedaran coses escrites, no, hosti, tantes coses sense hagués hagut de dir, d'explicar i de fer. Perquè no, hauríem d'agafar no les velles petons, sinó la gent que ha estat activa durant tants anys i que va començar a estar activa a partir de la transició, pràcticament, al final dels 60, començaments dels 70, tots els 70, i 80 i 40, i que ens expliquessin què va passar durant tot aquest temps. Què vam fer, tot hi vam veure, tot plegat. Que ens expliquessin la vida, en una paraula. Vaig fer una roda de consultes, 8 o 10 persones, i tothom em va dir que sí. Vaig consultar el Marcel Casella, vaig consultar el Jordi Fàbregas, molta gent, tot gent coneguda, el Joan Cuscó. I el Jordi Fàbregas em va dir, això s'ha de fer perquè ja està bé, que els coneguin, que els que venen darrere han de saber d'on venen i per què venen d'aquí, i tot el que es va fer, i com es va fer, i per què es va fer així, i per si ho volen canviar o per si ho volen seguir fent, però que sàpiguen d'on venim tots plegats i per qui, de qui surt el venim de lluny. Que vam començar el 2015 amb el... Ja som 33 entrevistes. Amb el Jaume Arnella, i vam seguir amb el Joan Soler Amigó, afortunadament, perquè ja ens ha deixat, sí. I en canvi ens ha deixat una entrevista on diu coses molt interessants, com per exemple que el departament ha de posar les eines per pensar què fa falta al món de la cultura popular. Ha de donar espais de reflexió perquè la gent, perquè els tècnics, la gent que treballen allà, puguin dir cap on hem de, a qui hem d'ajudar o com hem de fer, quina activitat o quina cosa hem d'ajudar que funcioni, o hem d'inventar-los de nou o hem de deixar de fer, jo què sé. Bé, tots ens han dit coses interessants. Sí. I ja està, més o menys és això, fins aquí anem tirant amb això. M'he deixat algunes coses. Ara recordo, per exemple, de la meva primera infància de joventut, vaja, una cosa molt... Jo no vaig... Allò que els meus pares eren, no tenien... Els hi feia por que costés diners, que no poguessin pagar-m'ho. I no vaig arribar mai a anar a l'escoltisme, que era un dels motors que va llogar al país en aquells anys. I de fet ja ha sortit moltes vegades en altres entrevistes. Però sí que vaig contactar amb gent del món de l'escoltisme i va ser una manera de... Allò que explicava de l'estabella de la Jotu Alternativa o de les anades a veu a Montserrat. Això. Una cosa que... En aquells anys feia país, diguéssim, sense ser res de... No era una qüestió excursionista ni una qüestió religiosa, era una qüestió de fer país amb petites coses, no? I després els centres d'esplai. Quan vam tornar de la mili, abans de fer-me aquesta llei, el primer que vam fer va ser muntar un centre d'esplai, aquí al barri de Barra. Encara hi ha els esborranys que havíem de fer bilingües, perquè això era l'any 75-76. Encara ho fèiem en català i en castellà, però que era la primera vegada que els nanos del barri quan tenien una activitat, on l'activitat evidentment es feia en català. I els primers carnavals infantils, que tampoc no existien, i els centres d'esplai van fer en aquella època una feina espectacular, que no feien les escoles, perquè les escoles encara no, fora d'algunes que estaven fora de la xarxa pública, ni pública ni religiosa, no feien aquesta feina. I els centres d'esplai van fer en aquell temps una feinada increïble. Jo vaig estar muntant un centre d'esplai aquí al barri, la germana del Bienvi ens va embolicar, la Tina Moya, i vam fer, crec, una feina bastant... que va estar bé i que va contribuir a que els nens del barri participessin en la festa de la ciutat, i al carnaval, i on és la comparsa ja existia. I el fet del barri ja tenia una de les comparses més potents. Però, bé. I una cosa que ha tingut poc, o sigui, que va tenir molta importància, perquè va ser vista per tot Catalunya, va ser una cosa que vam fer amb Xavier Riols, i el Pep Manyà, que van ser dues exposicions que vam fer. Estàvem al Palau Mògir, quan estàvem a Patrimoni, a La Ratlla, una exposició sobre La Ratlla, i una altra sobre els 7 amics. Itinerants, amb un format itinerant que van córrer per tot el país, però literalment. I l'exposició que està de La Gralla, recordo que sempre em deia, quan fèiem la presentació, és una petita exposició sobre La Gralla,
doncs resulta que és l'exposició més gran que s'ha fet mai sobre la gralla. I avui ho podem dir, i de fet ho hem de dir. Sí, és aquell cartell. L'exposició més gran que s'ha fet mai. Hi havia totes les gralles que existien pràcticament en el moment i tots els instruments parents de la gralla d'Europa i d'Àsia, tots pràcticament. Hi havia tot el procés de construcció. Una cosa, i la vam fer amb aquests pressupostos ridículs d'allà i amb una feina molt maca, molt, molt ben feta del Pep Manyà com a dissenyador. Hi havia el llistat de tots els grallers que es coneixien en aquests moments i després de tots els flabiloides. També ho vam fer amb l'exposició d'instruments de festa, que també va ser itinerant. Bé, vull dir que en un lloc molt petit i molt posat en un so d'escala vam poder fer unes coses que jo crec que van estar molt bé. També l'any 96, me sembla que va ser, entre el FIMPT. FIMPT va participar en moltes coses. Com a festival feia feina de festival, no només d'una programació. Doncs el FIMPT, en col·laboració amb el departament, vam engegar el que després va ser una col·lecció, que és aquesta d'aquí darrere, calaix de solfa, per donar repertori, o sigui, per donar material d'estudi i repertori a la gent que estudiava música tradicional. I de pas ho salvà, doncs, publicar molts materials de gralles, no només de gralles, d'orgues, de tres quartans, de tot, tota mena de música tradicional, vaja, una paraula. I és una col·lecció que encara funciona ara i que pels alumnes que ara fan música tradicional, doncs, és molt necessària. I l'última feina que va fer el departament, que es vincula a una frustració que venia des del primer dia, que és finalment poder pactar amb ensenyament que la música tradicional entri als conservatoris. I això es va poder fer, hi va haver una comissió tripartita mixta en la que jo vaig participar com a departament, i participava també gent de l'aula, gent de l'SMUC i gent d'ensenyament, i finalment els instruments, avui dia podem dir que els instruments tradicionals catalans tenen el mateix tractament que qualsevol altre instrument i es poden estudiar als conservatoris, sempre que els classes dels conservatoris vulguin, perquè està reconegut pels conservatoris professionals. Això va costar 30 anys de feina, això, arribar fins aquí. D'intents, no de feina constant, però d'intents. Projectes i de parar-ho i va a Madrid i no sé què. Queda una cosa? Fira Mediterrània. Ah, sí. Sí, de Fira. La Fira Mediterrània. La Fira Mediterrània la va engegar... Bé, la Fira Mediterrània jo la vaig viure una mica de canto i participava com a regidor. Havia sigut el coordinador dels espectacles itinerants, que va ser que vaig conèixer Laura Camps, que va ser després... Coordinador de l'espectacle... Dels espectacles itinerants. De la Fira. De la Fira, un parell o tres d'anys, I havia fet el regidor, i havia passat allà amb fred horrorós, amb la Sònia Parra... Ens ho passàvem bé. És aquella cosa, una mica també de la Pepa, tot i que amb això l'empenta a la Fira la Pepa, però també el senyor Vidal li va donar molt una gran empenta. Ens ho passàvem molt bé, però pencàvem molt bé. Era el dormiu de pressa que deia el senyor Vidal. Això ens ho havia dit més d'un cop. Dormiu de pressa. Però sí, treballàvem. No, allà el que hi va pencar molt va ser el Javier Arniges, molt, i també el Lluís Puig. El Lluís Puig després se'n va anar una mica, a vegades se'n va anar una mica disgustat perquè no acabava de tenir, no li acabaven de donar capacitat per poder fer-ho. El Marià també. Volies llegir un fragment? Ah, no, de quan es va jubilar el senyor Manent, no jubilar, quan va marxar del departament l'any 88, va explicar, li vam fer un sopar d'homenatge, octubre de 1988, i explicava com es va crear el Departament de Cultura, una entitat, una direcció general dedicada a la cultura popular. En Josep agafa un document que té damunt la taula, l'anirà llegint i comentant. Inexperts en l'administració,
com ho podíem fer per veure la realitat viva dels Països Catalans, que és una, no? Jo sempre, tant des de l'aula com de la FESCAT, a tot arreu, hem intentat, els tècnics, almenys jo, i també els professors, de plegat, donar una visió sempre de Països Catalans, el país sencer, no només les quatre províncies. Però no ha estat fàcil, això, des de l'administració. No ha estat gens fàcil. I no, bé, sí. El juny de 1980, Max Camp, de tant en tant, va demanar que tantegi l'Aina Moll, després hi van incorporar Lluís Carrer, l'Aina Moll, de director general de Política Lingüística, i es va crear la Direcció General d'Activitats Artístiques i Literàries. Aquest va ser el primer nom, on estava la cultura popular. Direcció General d'Activitats Artístiques i Literàries. La feina em desbordava. Mig anys del 82 va subdividir i va crear la Direcció General de Difusió Cultural. Durant 2 anys havia tingut les seves ordres, això ho diu el senyor Manet, havia tingut les meves ordres com a la guanyatge de Fàbregues. Entre, que hagués fet falta tenir-lo després, sí. Company de batxillerat, en Miquel Porter, el Miquel Porter encara el vaig arribar a conèixer allà, jo. I l'Ol del Solar. I en Pere Baltà, que m'havia recomanat l'Agustí Contijó. I molts altres, com en Bartomeus, en Kirchner. Vaig arribar personalment els funcionaris transferits de Barcelona, que després es repartirien per les direccions generals, i també els de Tarragona. I de tot, van haver de buscar persones que coneguessin aquest món. Des del començament, la Gemma d'Armengol, que feia la secretària del senyor Manent, després va ser la secretària de tots els que es van quedar a Palau-Marc. I a part del joc, el joc civilitzat i dialèctic de la ironia intel·lectual, li agraeix el seu esforç, ella que ve de la il·lustració francesa i de la millor modernitat per adaptar-se a una realitat que no sempre ens agradava. Aviam vaig incorporar, malgrat les traves burocràtiques, el grup Enllaç. Aquest enllaç era una cosa fonamental en aquells anys primers 70. Tenien activitats per tot el país. Enllaç, amb Venceslau Soler al davant, que coneixia per experiència el món cultural del que en dirien el Popolino, això ho diu el senyor Manent. Hi havia també la Valle Castanys, que després va estar al Servei Territorial de Barcelona. Una argent viu abocada a la cultura popular, i entre els que encara són a la direcció popular, els que encara són a la direcció general, la Dolors Vall, envoltada d'un silenci gairebé monacal, En Baltà va dur, com a únic cap de servei, la seva experiència de relacions públiques i tot un programa que hem anat aplicant. I vull agrair la seva tasca, de vegades desordenada, per ajudar-nos a dinamitzar una societat, unes entitats culturals que també sortien, com nosaltres, de la negra nit, o bé naixien aleshores. Després vam fixar dos caps de secció, l'Antoni Moles, recomanat per Ensellarés, i la Roser Domingo, que estava sent secretària dels consellers durant la tira de temps. Un altre control de la casa. En Moles, format entre la bohèmia cultural i el nacionalisme radical, s'ha capbussat en els arcans de l'administració i crec que en un examen de les qüestions més àrides trauria un excel·lent. Aquest bon gent, però, té coneixements ben diversos, com cal saber que el prior de les ordres militars és el bisbe de la Ciutat Real. Això és molt, molt de bo, molt de Toni Moles. L'altre fou l'Antoni Anguela, home de lleis, ordenat, coneixedor del sardanisme, i amb la virtut de tenir una mica de mal geni. Jo no he vist mai el mal geni a l'Anguela, però el senyor Manent ho diu. L'Anguela ha ajudat molt a configurar els sectors de la cultura tradicional i ha fet créixer del no-res un imprescindible centre de documentació etnogràfica. Després va venir en Salvador Sorrosal, tan pulcre, que primer va esmerçar sense èxit a dur el capítol de les subvencions i ara s'ha engrescat en l'enriquiment de les dades del centre de documentació de la cultura tradicional. I també la Maria Vallès, bona feinera, experta en congressos, que ha sabut fer-se càrrec de totes les escomeses que li hem anat encomanant. I en Josep Albà, un altre vilanoví, com el meu ex-deixeble, gran amic i escriptor, Oriol Pi de Cabanyes, que és el que em va a mi introduir al departament també, que era el cap del gabinet del conseller. L'Albà coneix per experiència i per haver-hi dedicat estudis científics al moviment de la cultura tradicional que remeix, sovint de les cendres,
com un símbol més de la identitat nacional. Aquest document és molt interessant, eh? Sí, és interessant. Quan hi parla de mi gènere. I una mica es veu aquesta voluntat d'obrir país i de fer... El senyor Manent quants anys va estar? El senyor Manent va estar des del 80 a l'administració, va estar des del 80 a Cultura Popular, del 80 al 88. I després va passar com a assessor directe del president Pujol. Teníem despatx al Palau. Bé, ja està. I així ja estem. I ara hem de dir-ho cantar els guatxos per la festa major i poca cosa més. Sí, per Sant Cristòfol també els cantem. I això, dedico-me a això també. Fins que em feu fora. No. Això és molt important, tenir la veu de la gent que han estat tant des de l'administració, que això potser és el menys important, com des de les entitats i des de la base, no? Han estat treballant durant anys. Sí. Han de saber d'on venim, no? Sí. I després que facin el que vulguin, la joventut avui en dia, jo crec que es mira menys el que nosaltres ens miràvem més què es feia abans, què hi havia abans, i miràvem de ser una mica escrupulosos i una mica pulcres a l'hora de recuperar, a l'hora de fer una cosa, mirar-se molt bé com... No sortir-nos de mare, per dir-ho així. Ara hi ha una mica, és lògic, no? La societat ha canviat i... De vegades ens tractem una mica de mamuts, nosaltres, de dinosaures. O... Sí, perquè som, de vegades ens agafa la vena de pontificar. No és ben bé això. No es pot... O sigui, la cultura popular no és la festa de l'espuma. Hi ha d'haver un... Ha de tenir un sentit, hi ha de tenir un nivell, una dignitat. És la lluita perpètua de Jordi Fàbregas, per exemple, de Marcel Casella, de tota aquesta gent, de Floyd Vigor, coses han d'estar ben fetes, ben pensades, ben portades. I ja està. Tenim una cultura molt rica, però s'ha de cuidar. Idea original, Josep Albà i Toni Serés. Coordinació, Josep Albà i Rosa Canela. Realització, Manel Mesa Bertran. Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura. Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural.